Què tal? Muy buenos días a todos, molt bon dia a tothom i benvinguts a aquesta sisena jornada de salut i social del Consorci de Salut i Social de Catalunya, que en aquesta ocasió, aquest any, l'hem centrat en un tema que és un tema d'actualitat i és un tema, a més, que ens obliga a nosaltres, que estem treballant en institucions sanitàries i socials, com és la humanització. I a més l'hem volgut abordar des de la visió integradora de salut i també social, no? És una jornada en la qual hem procurat posar en format ràpid, perquè serà una jornada d'un parell d'hores, a persones que són tremendament rellevants en aquest tema. En primer lloc, el que farem serà una conferència que ara, quan acabi de presentar la taula, la deixaré pas de seguida. És una conferència que és sobre la humanización, un modelo de transformación, que nos la hará el doctor Gabriel Heras. El doctor Gabriel Heras es un icono, un líder en la humanización del sistema sanitario de España y de fuera de España, ¿no? Él es especialista en medicina intensiva, empezó a trabajar en un proyecto que es el proyecto UCI, Humanización de Curas Intensivas, serían las siglas. Desde que era muy joven, ¿no? Y ha seguido haciéndolo y en estos momentos él continúa trabajando con muchas unidades de cuidados intensivos de este país, con muchas unidades de cuidados intensivos del Estado y además también internacionalmente. Y recientemente pues ha sido también nombrado como el presidente de la Federación Panamericana e Ibérica de Medicina Crítica y Terapia Intensiva para que les ayude a humanizar también en países de Latinoamérica, ¿no? Él tiene mucha experiencia en humanización de unidades de alta tecnología y ha ido sumando adeptos, de manera que en estos momentos pues, tiene el soporte de hasta 17 sociedades científicas diferentes para ir introduciendo, ¿no? Pues, estas medidas de humanización. Continúa la mesa después con una mesa debate, que será moderada por Ingrid Roca, que ya sabéis que es docente de aquí del Consorcio de Salud Social de Cataluña, es directora de enfermería en el Hospital de Móra d'Ebre y experta en ACP, y es una taula de debat sobre cómo es reprendre nuevamente el cambio de modelo asistencial amb l'actual paradigma, ¿no? Y en esta taula hemos contado con la presencia también de dos experts en el mundo de la humanización, el Albert Cortés, que es enfermer, que és docent i autor del llibre Humanitzar la gestió sanitària, que parlarà sobre la gestió centrada en la persona, i la Cinta Soler, que és llicenciada en dret, que ha estat inspectora dels serveis socials, que és coordinadora de la regió social de la regió de Terres de l'Ebre del Departament de Drets Socials i que parlarà sobre la dificultat normativa en el canvi de model. Jo no vull estar aquí més temps explicant conceptes que segur que vosaltres sabeu i que en el cas de que no sabeu segur que us ho explicaran molt bé els que estan participant en aquesta taula. Torno a agrair la presència de tots vosaltres de forma telemàtica en la taula i també al doctor Heras, a l'Albert Cortés, a la Cinta Soler i a la Ingrid Roca. I ja dono la paraula al doctor Heras. Doctor, cuando quieras, estamos con ustedes. Buenos días a todos. No sé si se escucha bien, si no me quito los auriculares. ¿Se escucha bien? Sí, perfectamente. Muy bien, bueno, muy agradecido al Consorcio de Salud y Social de Cataluña por esta invitación. En estos tiempos que corren de pantallas y de virtualidad, ojalá que pronto sean otros tiempos más humanos y releguemos un poco la tecnología a segundo plano para que nos podamos volver a juntar como hacíamos antes, porque la verdad es que hablar de humanización a través de una pantalla y a distancia como que queda algo corto, ¿verdad? Bueno, pues muy agradecido, por supuesto, por la invitación y voy a ver si consigo compartir mi pantalla. Ahí estáis viendo. Sí, estamos viendo la pantalla. No la tienes todavía en modo presentación, pero la vemos. A ver si me Ahora, deja. perfecto. Ahora, perfecto.
Ahora sí. Muy bien, bueno, pues vamos a hablar de humanización como un modelo de transformación que es realmente pues lo que hemos vivido en los últimos años, diría en los últimos 7 años, ya no solo en las unidades de terapia intensiva en España y en otras partes del planeta, sino diría en prácticamente todo el sistema sanitario, tanto a nivel nacional como internacional, ¿no? Y voy a intentar concretar este concepto de la humanización en los próximos minutos, porque muchas veces la humanización parece un poco como la paz en el mundo, ¿no? Un concepto que todo el mundo queremos, pero que es difícilmente aterrizar, ¿no? Y llevar a la práctica, ¿no? Parece más un concepto ético y ya saben que la ética sin aplicación práctica pues se queda en eso, ¿no? En ideas, básicamente, ¿no? Así que, bueno, antes que nada, agradecerles a todos los asistentes que han tenido este tiempo para estar aquí esta mañana y, por supuesto, también al consorcio por su invitación amable. Bueno, como les decía, humanización tiene mucho que ver con acción, ¿no? Y ya lo decía Pablo Picasso, ¿no? La acción es clave fundamental para cualquier éxito. Y bueno, se podría decir que antes de la pandemia quizás nuestra vida era más sencilla, no, no lo sé. Yo creo que a mí me representa más la imagen de abajo, ¿no? Y eso también tiene que ver un poco con lo que es la vida en sí misma, ¿no? Una cosa es lo que planeamos todos nosotros en cualquier ámbito del conocimiento y de la práctica, y luego realmente el universo pues tiene planes para nosotros y hace que las cosas realmente nunca sean una línea recta ni sencilla, sino bueno, pues un camino tortuoso que muchas veces tiene muchos impedimentos y muchas dificultades, pero bueno, yo es que creo que esto es básicamente la vida, ¿no? La vida es así. Parece que todo últimamente en todos los ámbitos se achaca a la pandemia y yo es que creo que las cosas no han cambiado mucho, ¿no? Con respecto a los problemas que se nos van presentando en el día a día. Sí que es verdad que la pandemia, pues diría que ha derribado casi todas las acciones de humanización, pues de una manera muy dolorosa, ¿no? Después de llevar muchos años trabajando en esto, pues de repente algo invisible y teóricamente insignificante, pues ha cambiado un poco el paradigma de la atención sanitaria. De una manera pues muy brusca, ¿no? En muy poco tiempo, pues todas las acciones que veníamos construyendo en los últimos 7, 8 años, pues se han ido evaporando, ¿no? Y va a costar recuperar estas acciones, ¿no? Que vamos a ver ahora. Bueno, como bien han dicho, pues tengo la suerte y el orgullo de liderar un grupo de investigación que nació en el 2014. Y bueno, pues ahí pueden ver hombres y mujeres, y pueden ver médicos, enfermeras, psicólogos, auxiliares también, pero también pueden ver pacientes y familiares, ¿no? Y yo creo que esto es uno de los primeros puntos clave que hay que tener en cuenta a la hora de ejecutar proyectos de investigación y colaboración participativa, ¿no? O sea, no podemos cambiar o transformar la realidad si no contamos con la experiencia de los que para nosotros son los expertos, ¿no? Y los expertos son, pues, la gente que tiene la experiencia. La gente que tiene la experiencia son los pacientes y las familias, ¿no? Este es un punto, creo que muy importante, ¿no? Y luego, como pensábamos que el sistema sanitario tiene un grave error de diseño, y esto significa que el sistema actual está pensado en resolver problemas que hemos llamado enfermedades, más que en atender a las personas, ¿no? Y eso es un grave error de diseño, pues pensábamos que teníamos que tener una visión muy lateral, ¿no? Y no solo teníamos que tener gente experta en salud, sino también otros profesionales que ya no son íntimamente relacionados con la salud, pero que también son importantes, ¿no? Como pueden ser los diseñadores, los arquitectos, los ingenieros, los informáticos, porque había que darle un poco una vuelta a este sistema sanitario, ¿no? Fundamentalmente porque nos tiene a todos enfadados este modelo de atención sanitaria, ¿no? Y bueno, pues poco a poco ese proyecto, esas ideas se fueron materializando en este proyecto de investigación que como bien han dicho, también cuenta con el aval científico de muchas sociedades científicas y cuenta con un interés generalizado.
¿no? Y esto es importante porque al final cuando uno habla con la gente de otras partes del mundo, ya sea con la gente de Estados Unidos, de América Latina o de Australia, pues todos tenemos los mismos problemas, ¿no? Los pacientes tienen los mismos problemas, se quejan de las mismas cosas en un lado que en otro, a las familias prácticamente en todos lados del mundo son los grandes olvidados del sistema, casi no se les deja participar en el sistema. Y luego los profesionales, pues todos también tenemos graves problemas de ratios de personal, de salarios ajustados, contratos inestables, ¿no? Y al final, bueno, pues uno se da cuenta que todos en diferentes partes del mundo, pues nos quejamos de lo mismo, con lo cual yo creo que deberíamos buscar soluciones similares, ¿no? Está claro que no tiene nada que ver ejercer en una parte del mundo que en otra, ¿no? Por la cultura y por los medios, no es lo mismo trabajar en África, lógicamente, que en Europa. Pero si todos tenemos los mismos problemas, tenemos que buscar soluciones que sean similares o que sean comunes, ¿no? Y luego ya cada uno ejecutarlas en su medio como corresponda. Bueno, quizás la pregunta del millón en esto es si se puede humanizar lo humano, ¿no? Porque, bueno, digamos que la profesión sanitaria es el paradigma de la humanidad, por así decirlo, ¿no? Somos personas al servicio de personas que están en situación de extrema vulnerabilidad. Pero también yo creo que todos somos muy conscientes de lo que pasa en los hospitales, en los centros de atención primaria, en los centros sociosanitarios, y también yo creo que todos sabemos que esto tiene margen de mejora, ¿no? Y de hecho, si hiciéramos ahora un ejercicio y viniera un extraterrestre a cualquier centro de atención donde se impartiera salud en este país, por ejemplo, pues sacaría el periscopio y efectivamente vería personas de la especie humana, ¿no? Tenemos cabeza, piernas, etcétera, pero vería básicamente gente enfadada, ¿no? Por lo que les he comentado antes, ¿no? Nadie está a gusto en este sistema sanitario. Si estuviéramos a gusto, probablemente en los proyectos de humanización no existiríamos, porque pues, que seríamos felices y nos dedicaríamos a otra cosa. Pero pensamos que justo esta es la clave para mejorar el sistema que tenemos actualmente, ¿no? Porque la realidad es que esto se puede hablar de la humanización como moda, pero realmente yo creo que tiene que ver, y lo dicen los filósofos, ¿no?, con la ética y con los valores, y esto es lo que nos enseñan a todos nosotros cuando somos pequeños en casa, ¿no? Y también tiene mucho que ver con utilizar la técnica, la tecnología y ponerla al servicio de la dignidad de las personas, ¿no? Y esto es, digamos, la palabra mágica de la transformación en ya no solo en los hospitales, ¿no? Si todos nosotros pusiéramos a la dignidad personal propia y la dignidad de la persona que tenemos enfrente como parte fundamental de cualquier acto que hacemos en el día a día, probablemente el mundo sería un lugar diferente, ¿no? Entonces, el matiz de tuerca, el matiz que, o la vuelta de tuerca que yo les propongo es este, ¿no? No es lo mismo ser humano que vivir humanamente. Y ahí es donde pensamos que hay mucho margen de mejora en los hospitales, en los centros de atención primaria y en todos los centros donde se imparta o se administre la salud, ¿no? De hecho, bueno, yo creo que gozamos de una reputación muy excelente con respecto a las competencias técnicas, ¿no? Yo creo que la gente va a los centros de atención básicamente para que intentemos curarles y creo que el prestigio, ¿no?, que hay en este país con respecto a eso, pues es innegable, ¿no? Pero yo estoy también seguro que ahora les hago el esfuerzo de que se pongan ustedes en la piel del paciente. Seguro que ustedes cuando van al médico quieren que esa persona pues sepa relacionarse con ustedes, sepa entender que hay un componente emocional intangible, invisible y muy importante porque ustedes están en duelo porque han perdido la salud. Y ahí hay unas emociones sintientes que el sistema nunca ha tenido en cuenta, ¿no?, históricamente. Seguro que también querrán que ese profesional tenga buenas competencias, buenos valores, ¿no?, que en su casa le hayan enseñado sus padres buenos valores e incluso también que sepa reconocer que hay un alma que está ahí sufriendo, ¿no? Y esto, competencia espiritual, no tiene nada que ver con religión, sino con otro concepto mucho más amplio, ¿no? Y además, seguro que quieren
que esa persona sepa comunicarse con ustedes, ¿no? Y sepa ponerse a su nivel, ¿no? Para que pueda entender pues esos difíciles diagnósticos que muchas veces damos los médicos y que parece que estamos hablando en otro idioma, ¿no? Bueno, pues si ustedes lo quieren esto como pacientes, como personas, pues es que la gente también lo quiere y entonces hay que intentar, por supuesto, dárselo, ¿no? Y pensamos que en estas competencias relacional, emocional, ética, espiritual y cultural también hay mucho margen de mejora, ¿no? Si queremos realmente transformar la realidad, que ese es el objetivo del proyecto que lidero, ¿no? Como también se ha dicho, ¿no? Esto es mi oficina, por así decirlo, un espacio reducido, altamente técnico, tecnificado, que muchas veces la gente lo asocia a la soledad, ¿no? Al miedo, al dolor, a la muerte y a la tecnología, ¿no? Y la verdad es que bendita tecnología, porque yo creo que todos nosotros vemos esta imagen y sabemos que este paciente, si no hacemos algo por él, pues no le va a ir muy bien. Pero, por ejemplo, yo que sé, mi hermana es publicista y dice, ah, pues mira qué bonita, qué bonitos colores, ¿no? Pero realmente no sabe interpretar lo que nos está diciendo esta información, ¿no? O sea, la tecnología hay que ponerla al servicio de las personas y entonces será una tecnología que vaya de la mano de la humanización, ¿no? Y, bueno, pues a los profesionales sanitarios nos encanta la tecnología, estamos rodeados de aparatos. Y quizás hemos perdido, ¿no? Con respecto a otros años, en los años 50, pues en ratio de personal. Ahora nadie se plantearía ver tantas enfermeras alrededor de un paciente, pero fíjense esos respiradores, esos pulmones de acero, cómo han evolucionado, ¿no? Ahora prácticamente son casi del tamaño de una caja de zapatos, ¿no? Los respiradores, ¿no? De tal manera que bueno, pues tenemos solución técnica para casi todo, ¿no? Y de hecho, pues dejan de funcionar los riñones, ponemos un riñón artificial, dejan de funcionar el corazón, ponemos una asistencia cardíaca, el respirador, todas las máquinas y tal. Y si les pido que hagan el esfuerzo de fijarse en el centro de la imagen, porque en el centro de la imagen, aunque cuesta, es que hay una persona, ¿no? Hay un paciente que es el real protagonista de la historia. Entonces, podemos correr el riesgo de quedar abducidos por toda la tecnología y olvidar quién está en el centro de la imagen, ¿no? Que es el verdadero protagonista, esa mirada horizontal que debería reinar en los hospitales, la mirada del protagonista, porque realmente los hospitales están hechos para la mirada vertical, ¿no? Más que la mirada del protagonista, están hechos para la mirada del que está de pie en vez de la mirada del que está tumbado, ¿no? De tal manera que esto puede hacer que perdamos el norte en nuestra atención sanitaria, que estamos más pendientes de lo que nos dicen las máquinas a lo que nos dicen las personas y que se vean imágenes como esta, ¿no? En los hospitales, que esto es bastante frecuente. Bueno, con esta realidad, que yo creo que es por todos conocida, lo que nos planteamos en el 2014 fue que si estos chicos de las terapias intensivas, donde está toda la tecnología, el centro más sofisticado, el corazón tecnológico del hospital, pues poníamos otra vez a las personas en el centro del sistema y elaborábamos una serie de recomendaciones sobre este trato humanizado, pues el resto de la gente tendría que copiar esto, ¿no? Tendría que copiarlo los pediatras, los ginecólogos, los oncólogos, bueno, todo el mundo, ¿no? Porque realmente si nosotros lo hayamos conseguido, pues el resto lo tendría que copiar, ¿no? Y al final con eso, digamos, si cada uno consiguiera barrer su parte del sistema, se podría transformar la realidad, ¿no? Que esto es de lo que va básicamente esta conferencia, ¿no? Entonces hicimos algo muy sencillo, ¿no? Como es un proyecto de investigación, pues investigamos, ¿no? Y algo tan sencillo como preguntar a la gente cómo sería, si pudieran elegir, cómo sería la unidad de cuidados intensivos ideal, ¿no? Y preguntamos a muchas personas, ¿no? Tantas personas como 10.000 personas, entre pacientes, familias y profesionales, porque tenemos que recabar por las tres partes y los tres actores y los tres implicados en el sistema, ¿no? Y de ahí, pues, nos dieron la clave, ¿no? Lógicamente, si tú escuchas a la gente, que es lo que es el proyecto de la humanización de los cuidados intensivos, básicamente es un proyecto de escucha. Bueno, pues, teníamos que repensar la organización para adaptarla y centrarla a la atención centrada en las personas. Y de ahí salieron esas líneas de investigación del proyecto, ¿no? La gente lo que quería era que las unidades de cuidados intensivos tuvieran las
puertas abiertas, con flexibilidad de horarios y que la familia pudiera estar presente y participar en los cuidados. La gente también quería que se mejorara la comunicación, y esto no tiene que ver en parte con dar malas noticias, pero tiene que ver con las relaciones, ¿no? Con la relación entre los profesionales, entre los pacientes, entre los propios equipos multidisciplinares. Por supuesto, asegurar el bienestar del paciente. Incluso la gente quería que se dieran cuidados a los profesionales y se empezó a hablar de esto, del síndrome de burnout y el desgaste profesional. Luego también que pusiéramos el foco a todo lo que tenga que ver con las secuelas, para prevenir las secuelas, pues no solo se trata de sobrevivir a la UCI, sino del cómo se sobrevive. Crear espacios amables y prácticos, pero también centrados en las personas, ¿no? Yo creo que todos estamos trabajando en estructuras que son del siglo pasado. Hace 21 años que hemos cambiado de siglo y seguimos trabajando en estructuras que son poco amables, ¿no? Y realmente es que los hospitales son lugares bastante poco hospitalarios, ¿no? Paradójicamente. Y también, por último, y no por ello menos importante, que se pusiera atención en los cuidados de fin de vida, ¿no? Bueno, pues esto básicamente se trata de poner a los protagonistas en el centro, al paciente y a familia, el equipo multidisciplinar alrededor, y además esto había que hacerlo en todo el mundo, ¿no? Tan importante es hacerlo en Cataluña, como en cualquier parte de África, como en Argentina, como en cualquier otra parte del mundo, porque al fin y al cabo, pues somos personas, y creo que también la pandemia nos ha mandado un mensaje muy claro, ¿no? Que lo que pasa en China tiene que ver con lo que puede pasar en otra parte del mundo, por ejemplo, ¿no? Y esto tenemos que entenderlo claramente, ¿no? Entonces, desarrollamos con esos líneas de investigación, pues mejoras en la atención a los pacientes, mejoras tangibles a los pacientes, a las familias y a los profesionales, ¿no? Y de ello derivó en primera instancia, pues, toda la estructura del plan de humanización de la asistencia sanitaria que se llevó a cabo y se escribió en la Comunidad de Madrid, del 2016 al 2019, ahora está en la siguiente fase. Y bueno, como se nos quedaba corto, pensábamos que teníamos que ser todavía más prácticos, pues elaboramos el manual de buenas prácticas en humanización para las unidades de cuidados intensivos, que consta de 160 buenas prácticas divididas en esas líneas estratégicas que hemos comentado, y que sirven para que la gente transforme su realidad, ¿no? Se haga un autodiagnóstico realmente de cómo está su situación, qué cosas cumple de forma basal, y después de analizar como unas 250 unidades en todo el mundo, pues la gente basalmente cumple entre el 40 y el 60% de las buenas prácticas en humanización. Es decir, ya se hace cuidados humanizados en las terapias intensivas de todo el mundo, pero hay un margen de mejora entre el otro 40 y 60%, ¿no? Y ahí es donde queremos incidir en esa transformación de la realidad, ¿no? Ese manual se publicó en 2017, se revisó en 2019 y se puede descargar de forma libre y gratuita en nuestra página web, y actualmente está ya traducido al portugués brasileño y en breve al inglés, ¿no? Para que llegue a, pues, cuantas más partes del mundo mejor, ¿no? Ahí está, ese es el sitio de la web donde lo pueden descargar si les interesa, ¿no? Y además en ese espacio también hay un espacio para la autoevaluación, de tal manera que alguien que quiera evaluar cómo está su situación en cuanto a la humanización, pues puede ver en 15 minutos aproximadamente, pues qué cosas cumple, qué cosas no cumple, y establecer un poco su plan de trabajo. Y esto es interesante porque pensábamos que la solución era cambiar el modelo de gestión, ¿no? ¿Y cómo hacemos esto? Bueno, nosotros ahí tenemos esas buenas prácticas ofertadas, pero a más, si alguien quiere que se reconozca ese trabajo, pues creamos un proceso de certificación en estándares de humanización, también de la mano de AENOR como auditor independiente, pues para que realmente se verificara ese cumplimiento de las buenas prácticas, y que si realmente la gente quiere transformar su realidad, pues sea algo tangible, ¿no? Realmente esa es la pregunta, ¿no? ¿Dónde le gustaría ser atendido a ustedes y dónde les gustaría trabajar, ¿no? ¿En un hospital humanizado o sin humanizar? Esto es la pregunta casi del millón. Y de hecho, si no estuviéramos en esta situación en la que todos percibimos que el sistema tiene margen de mejora,
pues no haríamos cambios, pero realmente todo esto que pueden parecer nuevas ideas, pues realmente pensamos que lo peligroso es seguir manteniendo las ideas viejas, ¿no? Si queremos transformar nuestra realidad, ¿no? Realmente. Y esto hay veces que tiene que ver con inversión económica, ¿no? Porque no todo se trata de escucha activa o de empatía, sino también probablemente saldrá a lo largo de las jornadas, ¿no? No se puede humanizar sin humanos y tenemos problemas muchas veces en hospitales de ratios, ¿no? O si quiero establecer una mejora arquitectónica, pues, por ejemplo, para preservar la intimidad de los pacientes, pues necesito ladrillos, ¿no? Necesito una sonrisa, ¿no? Y esto tiene que ver, pues, con esa inversión económica, ¿no? Y esto es uno de los grandes debes, ¿no? De la humanización, conseguir que las autoridades sanitarias, bueno, pues inviertan en humanización como invierten en otras partidas presupuestarias, ¿no? Como les decía, uno puede hacer el autodiagnóstico claramente y fácilmente, viendo lo que cumple en verde, lo que no cumple, y establecer pues un proceso de transformación con un cronograma, ¿no? Y no solo en la línea de puertas abiertas, por ejemplo, sino en el resto de las líneas y saber pues cuál es su margen de mejora para establecer las acciones correspondientes, ¿no? Y de hecho, pues, por ejemplo, esto es una unidad de cuidados intensivos del País Vasco que después de hacer un análisis detallado de su situación, pues vieron que tenían áreas de mejora, por ejemplo, en el cuidado de fin de vida y en los cuidados del profesional y establecieron las correspondientes acciones formativas, pues, para intentar unificar esos espacios, ¿no? Concretamente con sus profesionales, ¿no? Y como les decía, esto también tiene que ver con un concepto que es muy importante para nosotros, que es el de la humanidad compartida. Tanto importa que cambien las cosas en una parte del mundo como que cambien y se transformen en otra. Tanto importa que se transforme una terapia intensiva, un hospital, como un espacio sociosanitario. O sea, no tiene tampoco mucho sentido que administremos unos cuidados excelentes en una parte del sistema si la otra parte del sistema pues está descompensada, ¿no? No tiene mucho sentido que hagamos un trato excelente en la UCI si luego el paciente sale a planta o si luego está en el centro de salud y no se le atiende de la misma forma, ¿no? Y esto es lo que tenemos que intentar. Este es el reto, yo creo, concretamente el reto de nuestras vidas, ¿no? De los que trabajamos en humanización, conseguir esta transformación casi diría social, ¿no? Bueno, como les decía, nos parecía interesante y nos parecía importante que hubiera un evaluador externo que verificara ese cumplimiento de esas buenas prácticas, que en este caso fue la Entidad Nacional de Verificación, AENOR. Y de hecho, bueno, pues justo antes de la pandemia ya se entregó el primer certificado a la primera unidad de cuidados intensivos del mundo que decidió certificarse en humanización, que fue la UCI del Hospital Infanta Elena de Valdemoro. Y bueno, pues actualmente hay 5 unidades de cuidados intensivos en España y vamos a iniciar las unidades en México, en los procesos de certificación en México, en Brasil y en Chile probablemente, ¿no? Es decir, esto es algo que está interesando mucho a la gente y diría que después de la pandemia todavía más, ¿no? Porque probablemente si muchas de las cosas que se promueven en ese manual de 160 buenas prácticas se hubieran implementado antes de la pandemia, pues se hubieran evitado esas cosas tan horribles que han ocurrido, como que la gente muera sola, como que los familiares no tengan acceso a sus seres queridos, como que los espacios no estén centrados en la dignidad de las personas y, bueno, el desgaste profesional, etcétera, ¿no? Muchas de las cosas que ha puesto encima de la mesa la pandemia, pues desde luego se hubieran trabajado probablemente de otra manera. Bueno, ¿y esto es un certificado de ser buena gente? Pues no, lógicamente pensamos que no, que es un certificado de cuidado centrado en las personas, que esta es la transformación que yo creo que estamos éticamente obligados a llevar a cabo en este sistema para intentar dejarlo mejor de que lo hemos encontrado, ¿no? También es verdad que cuando uno establece acciones de cambio, pues en los equipos siempre, siempre. Bueno, yo creo que el ser humano en general es resistente al cambio por naturaleza y siempre hay gente que pone excusas, ¿no? Para no llevar esta transformación, ¿no? Y bueno, pues siempre hay razones para no cambiar, ¿no? No sé si ahora, después de todo lo que
ha ocurrido en la pandemia, queda alguna razón para no cambiar realmente, porque tal y como estamos, o cambiamos la manera de hacer las cosas, o no se prevé que el sistema sanitario sea muy sostenible, ¿no? A lo largo del tiempo, ¿no? Porque básicamente también el concepto de la humanización tiene que ver con la felicidad, ¿no? Si el sistema nos hiciera felices a los pacientes, a las familias y a los profesionales, pues no habría que cambiarlo, pero es que realmente dista mucho el sistema que tenemos actualmente de hacernos felices, ¿no? Y esto creo que es algo que tenemos que intentar cambiar, por supuesto, ¿no? De hecho, hay mucha gente que dirá que, bueno, pues que aunque tú le estés ofreciendo una rueda redonda, pues dirá, no, no, estoy muy ocupado con mi rueda cuadrada tirando del carro, gastando el doble o el triple de esfuerzo, pero te lo agradezco, ¿no? Y realmente también hay que ser muy respetuoso porque cada uno ve esto de la humanización cuando buenamente puede, ¿no? Y realmente también en estos años hemos ido viendo que la gente lo ve cuando pasa al otro lado de la cama, ¿no? Cuando pasa al otro lado del sistema y cuando la gente tiene una experiencia de salud o de pérdida de la salud, es cuando realmente ve desde la cama cómo tratamos a la gente, ¿no? Y percibe claramente, porque lo siente en sus propias carnes, esa necesidad de cambio, ¿no? De hecho, si no lo saben, se lo cuento, ¿por qué fracasan los programas de cambio en las organizaciones? Básicamente por la resistencia al cambio. Puede ser por la resistencia de los propios trabajadores, o porque el modelo de organización no facilita los cambios, o puede ser que haya otros obstáculos que tienen que ver muchas veces con el tema de los recursos o presupuestos inadecuados, pero la gran mayoría tiene que ver con la resistencia al cambio. Con lo cual, pues ahí es donde tenemos que trabajar, ¿no? Y también les digo que esto que empezó siendo un proyecto inspirador, pues realmente ha transformado muchas realidades en muchas partes del mundo, ¿no? Básicamente porque nos hemos intentado enfocar en la solución, no en los problemas, ¿no? Yo creo que todos somos muy conscientes, sobre todo los que estamos a pie de cama, de los problemas que tenemos en el día a día y podemos estar todo el día quejándonos de estos problemas, pero al final lo que aporta es buscar solución a esos problemas, ¿no? Por eso es tan importante en estos procesos de transformación escuchar lo que quiere la gente, porque muchas veces si tú escuchas a los usuarios, pues te van a dar ellos la solución, ¿no? De cómo mejorar, ¿no? Y esto es altamente contagioso, ¿no? Ya les dije que nosotros empezamos trabajando en las unidades de cuidados intensivos, pero bueno, pues ahora van a ver lo que ha pasado, ¿no? En otras partes del hospital e incluso de la sociedad, ¿no? Así que les animo a, si tienen ideas y buenas ideas, pues las lleven a cabo, porque nunca saben dónde les van a llevar esas buenas ideas. También les comento, y esto es importante, que transformar la realidad no se puede hacer de la noche a la mañana, lógicamente, ¿no? Y que el cambio es un proceso, y esto tiene que ver con el tiempo, ¿no? Y esto tiene que ver con el cambio de la cultura de la organización. No se puede pretender transformar la realidad de un día para otro, porque entonces se van a estrellar. Entonces no será un proceso, sino será un fracaso, será un suceso, ¿no? Y para esto nos parece fundamental, primero, hacerse la pregunta de si quiero el cambio y luego verificar las condiciones de mi espacio, ¿no? O de mi centro de atención sociosanitaria, de mi hospital, de mi centro de salud, de lo que sea. Y estoy seguro que ninguno de ustedes, pues, se tiraría a esta piscina, ¿no? Antes de verificar, pues, las condiciones del agua, la cantidad y la temperatura, probablemente, ¿no? Pues esto igual, ¿no? Igual no es el momento en su espacio de llevar a cabo esta transformación. Pero bueno, está bien que vayan pensando y vayan viendo si realmente quieren hacer estos cambios, estas transformaciones, ¿no? Bueno, también cuando uno empieza a trabajar con la humanización, puede correr el riesgo de pecar de optimista, ¿no? Y realmente a nosotros nos gusta hablar de realismo optimista, ¿no? Sabemos que el sistema lleva muchos años siendo de una manera, concretamente en este país está fragmentado en 17 microsistemas y los cambios son difíciles realmente. Pero bueno, también pensamos que al final, en los diferentes centros de trabajo, al final somos personas. Y somos grupos de personas trabajando para personas. Entonces, si ese grupo de personas quiere establecer un cambio en su pequeña parte del sistema, pues podrá ejecutarlo si realmente lo desea, ¿no? Y al final,
pensamos que muchos cambios en pequeñas partes, como decía Eduardo Galeano, pues se conseguirá ese cambio global, ¿no? Y esto lleva tiempo, lógicamente, ¿no? Bueno, como proyecto de investigación, en estos tiempos hemos publicado más de 100 artículos en revistas de impacto, demostrando precisamente, pues, algo tan sencillo como que lo que quiere la gente da resultado, ¿no? Pero ya no solo hemos publicado en revistas de impacto, ¿no? Hemos publicado en muchos medios de información donde se ha podido ver esa transformación real, ¿no? Y esa, decíamos al principio, que esas UCIs, que eran espacios cerrados, asociados a la muerte y al sufrimiento, pues han ido cambiando un poco la percepción de la gente, ¿no? Y entonces, pues en todos los lugares del país prácticamente se han ido abriendo las UCIs, facilitando los horarios para las familias, implementando acciones de musicoterapia o mejorando los espacios para las familias. Se han ido dando pasos en Galicia para la humanización, en Extremadura, en Andalucía. Bueno, pues esto ya es una realidad, lógicamente, ¿no? Puertas abiertas, en todas partes, ¿no? Prácticamente del país, ¿no? Y bueno, estamos muy contentos por esto, ¿no? Y todo esto iba fenomenal hasta que llegó la pandemia y entonces todo se cerró, ¿no? Probablemente por una gestión basada más en el miedo que en la ciencia, pero bueno, ya estamos, final quinta ola entrando, ojalá no, pero en la sexta, pero eso parece. Y también hemos ido aprendiendo, ¿no?, a lo largo de la pandemia, de cómo podemos flexibilizar esos horarios o permitir que la gente, dejar que la gente no muera en soledad, por ejemplo, ¿no? Y la realidad es que, bueno, pues esto lo habíamos conseguido. Parece que las unidades de cuidados intensivos ya estaban hacia ese modelo de transformación, pero es que conseguimos que se cumpliera la hipótesis y que en otras partes del hospital, pues en la oncología, en la radiología, en la farmacia, en las urgencias, incluso en la gestión, en las unidades de lesión medular o en las consultas de estomaterapia, pues se empezara a barrer esa parte del sistema y se contagiara esta corriente transformadora de humanización, ¿no? Y nuestra sorpresa ha sido todavía mayor cuando otras partes, bueno, nos parece fundamental esto del tener el método, ¿no? Y por ejemplo, el grupo de urgencias, humanización de urgencias, pues también ha creado su manual de buenas prácticas en humanización para intentar transformar la otra realidad muy, muy necesaria en transformación, que son las urgencias de los hospitales. Y para eso tenemos que tener herramientas concisas y concretas para que la gente no se pierda. Porque si no tenemos un mapa para construir la humanización de un servicio, pues difícilmente lo lograremos, ¿no? Bueno, estaba diciendo que esto es para nosotros la clave que mejora realmente el sistema, y que nuestra sorpresa fue realmente que parece que la corriente de humanización pues ya se ha establecido en la sanidad, pero hay otros ámbitos de la sociedad pues que también están con esta necesidad de humanización, ¿no? Y de hecho, pues hace 3 años nacieron el proyecto de humanización de la policía y el proyecto de humanización de la justicia. Es decir, se ha creado tal movimiento y tal corriente social, ¿no? Una palanca transformadora desde la medicina hacia otros ámbitos de la sociedad, pues que tiene que ver con una necesidad de volver a los valores, básicamente, ¿no? Y como les digo, sin método, pues no hay paraíso. O sea, si no, estaremos hablando del mundo de las ideas, y concretamente al proyecto UCI eso pues le interesa poco, ¿no? Nos interesa la aplicación práctica de esas ideas, ¿no? Bueno, nos parece fundamental la formación en este sentido, y bueno, llevamos ya 4 años con la Universidad de Barcelona, con el Máster de Humanización de la Asistencia Sanitaria, 4 ediciones, cada vez viene más gente de diferentes partes del mundo. Por desgracia, este año también ha tenido que ser online puro, y nos interesa también la adquisición de habilidades blandas o habilidades no técnicas en otros ámbitos que tienen que ver más con las emociones, ¿no?, que con los aspectos puramente técnicos, porque por desgracia, y todos lo sabemos, también en las universidades estos aspectos quedan relegados a un claro segundo plano, ¿no? Bueno, en definitiva, lo que pretendemos es algo tan sencillo o tan difícil como esto, ¿no? Que el paciente esté en el centro
y que el equipo multidisciplinar esté alrededor, ahí no se sabe quién es quién, ¿no? No se sabe quién es el médico, quién es la enfermera, quién es el fisioterapeuta, el psicólogo, no se sabe, ¿no? Y además está todo el mundo con una sonrisa porque a pesar de todo y con la que está cayendo, pues nos encanta nuestro trabajo, ¿no? Y esto es realmente lo que significa poner la H de transformación al sistema sanitario para nosotros, ¿no? Es decir, lograr que las UCIs con H avancen hacia la sanidad y para toda la sociedad. Y esto que puede parecer una revolución del sistema, a mí me gusta más llamarlo evolución con H de humano, ¿no? Creo que la sanidad y la medicina, todo el conocimiento ha ido evolucionando a lo largo de la historia y creo que esta es la evolución que nosotros tenemos que proponer en estos tiempos tan difíciles que corren, ¿no? Así que nada, sin más, ojalá el año que viene podamos volver a los encuentros presenciales. Esta es la imagen de nuestro primer Congreso Internacional de Humanización de la Asistencia Sanitaria y como pueden ver, pues cada vez somos más gente, no estamos solos y somos muchos los que creemos en que esta bendita locura es la evolución del sistema sanitario. Así que nada, muchas gracias. Si tienen alguna pregunta, pues estoy encantado. Muchas gracias, doctor Heras. Parece que sí que había una pregunta. Dora Aragonés preguntaba si había la posibilidad de certificar otras unidades como hemodiálisis, por ejemplo. De momento no. De momento no, o sea, ahora mismo se han creado las unidades, o sea, el proceso manual de buenas prácticas en humanización de las unidades de cuidados intensivos, también el de urgencias, y yo creo que antes de que acabe el año, y si no a principios del 2022, se va a presentar el manual de buenas prácticas de las unidades de lesión medular y de las unidades de las consultas de ostomía, ¿no? Entonces, me parece súper pertinente esta propuesta de humanizar las unidades de diálisis, pero para eso hay que crear un manual de buenas prácticas, ¿no? Para saber exactamente qué es lo que hay que medir, ¿no? Y lo que hacemos y desde el proyecto UCI lo que proponemos a la gente que está interesada en esto es crear grupos de expertos, en este caso serían expertos en hemodiálisis, médicos, enfermeras, auxiliares, pero también, por supuesto, pacientes y familiares, para hacer un grupo de trabajo en el que se puedan diseñar con una metodología pues esas buenas prácticas en humanización de diálisis, porque realmente nosotros trabajamos en cuidados intensivos y sería muy osado, muy atrevido que igual no me equivocaría mucho, ¿no? En cómo hay que humanizar un sistema de un servicio de diálisis, pero creo que es una labor que tiene que hacer la gente que está interesada en ese medio concreto, ¿no? Así que bienvenidos y si quieren llevarlo a cabo, pues es tan sencillo como, o tan difícil como juntar un grupo de personas y ponerse en contacto con nosotros y les ayudamos en ese proceso. Bueno, perfecto. La verdad es que muchísimas gracias, doctor Heras. Como siempre es un placer escucharte, que nos permita seguir aprendiendo de vuestra experiencia. La verdad es que, bueno, como decía Neruda, ¿no? En la frase y como tú siempre dices, hay un placer en la locura que solo los locos entienden, pero cada vez somos más los locos que apostamos por esta transformación, por este cambio. Y bendita locura. Muchísimas gracias y esperemos volver a coincidir pronto en otras experiencias. Gracias, doctor Heras. Muchas gracias, muy amables y que sea una jornada excelente. Moltíssimes gràcies. La veritat és que començarem ara a la part de la taula de debat. Ja ha presentat el doctor García Navarro a les dues persones convidades que m'acompanyen en aquesta taula i bé, la veritat és que segur que parafrasejarem moltíssim el doctor Heras perquè moltes de les coses que ell ha comentat en la seva conferència són aspectes que nosaltres tocarem en aquest espai de debat, que és una miqueta l'objectiu de reflexionar i debatre sobre tot el que ha parlat ell i intentar abordar claus de la humanització i aterrar una miqueta quines són aquestes bones pràctiques que podem començar a implementar en el dia a dia, no? I petites coses i petits canvis que per petits que siguin ja comencen a ajudar a l'avançar, no? Per un costat tinc a la Cinta Soler. La Cinta Soler, com ha dit el doctor García Navarro, és llicenciada en Dret. Ha estat inspectora dels serveis socials de la Generalitat de Catalunya i la veritat és que és una persona molt de terreny
que forma part de l'equip d'intervenció ràpida a nivell de Terres de l'Ebre. Amb tot aquest tema de la pandèmia hem tingut també el plaer de poder coincidir en el terreny durant la primera, segona, tercera i quarta onada, treballant moltíssim, moltíssimes hores al costat de les persones i jo crec que això és un criteri que ajuda, no?, a poder materialitzar també totes aquestes coses de les que parlem. Actualment ella és coordinadora de la regió social a les Terres de l'Ebre, del Departament de Drets Socials, i la veritat és que moltíssimes gràcies per haver-se desplaçat fins aquí, que no està gens a prop, dono fe, i per l'esforç de poder-nos acompanyar avui. Jo penso que és molt important que hi pugui ser. És un plaer estar aquí, Ingrid, i m'encanta que m'hagués convidat a participar. Moltíssimes gràcies, Cinta. I per altra banda tenim a l'Albert Cortés. L'Albert Cortés és infermer, màster en gestió de serveis d'infermeria, ha estat també gestor infermer a l'Hospital Vall d'Hebron. És el que dèiem, no?, el criteri, l'haver xafat terreny, l'haver, no?, viscut totes aquestes resistències, limitacions, dificultats, ajuden molt. A més és director d'UGES, que també s'ha vist amb un logo dels que posava el doctor Eras, no?, com a participant. És infermer a pie de cama també a l'ICS, amb una àrea bàsica, i és autor del llibre Humanitzar la gestió sanitària, que la veritat és que recomano a tothom. A través d'aquesta lectura és on entens que hi ha moltes sinergies amb moltíssima gent d'aquests bojos que diem que sembla que siguem quatre, però no som quatre, que som molts. I la veritat és que també moltíssimes gràcies, Albert, per estar aquí i per aportar també la teva expertesa. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i per poder plasmar, explicar a tothom, els que estem presents aquí, a la sala i a internet, doncs que la humanització està aquí i està aquí per quedar-se i està aquí per evolucionar. Segur que en aquest debat que tindrem sortiran idees i que ajudaran els que estem aquí i els que estan a l'altra banda de la càmera. Aquest és l'objectiu, no?, passar de l'utopia a la pràctica i que es vegin una miqueta quines són les experiències i com podem anar avançant. Doncs una miqueta per emmarcar aquesta taula de debat i sobre què parlarem i sobre què reflexionarem, abordarem claus de la humanització sanitària i sociosanitària. Com deia el doctor Eras, qualsevol dels contextos de prestadors de servei que tingui a veure amb l'atenció a les persones té que treballar la humanització, bé sigui un hospital, un sociosanitari, una residència, un centre de dia, fins i tot el servei d'ajuda a domicili. Nosaltres aquí, a nivell de consorci, vam fer fa pocs dies una jornada d'atenció centrada a la persona en el servei d'ajuda a domicili, perquè hem vist que en aquesta pandèmia alguna de les debilitats que s'han visibilitzat ha sigut que teníem moltíssimes persones malaltes a casa, amb pluripatologia, amb necessitats complexes, i sembla mentira que puguis dir com s'humanitza quan tu estàs a casa teva, no? Doncs amb algo tan senzill com que tots els actors que intervenien en aquell domicili, entre ells no estaven coordinats, no? I aquí s'ha vist la necessitat d'entendre'ns, salut i social, com històricament venim dient els que estàvem al sector, que era necessària aquesta integració de salut i social, aquesta mirada més integral i integradora, i ara ens hem vist obligats a entendre'ns, no? És quan han fet aquests equips d'intervenció ràpida, estàvem salut social, salut pública, atenció primària, i aquí és on realment han pogut avançar i on han pogut saborejar el que és entendre'ns salut i social. Per tant, qualsevol dels contextos que tingui a veure amb un prestador de servei que està atenent a persones, en qualsevol dels àmbits, té la necessitat d'aquest model de transformació, no? I aquí, en aquest sentit, va ser necessari per a treballar tota aquesta part del servei d'ajuda a domicili reforçar les regions sanitàries i les regions socials, perquè teníem el gran percentatge de gent malalta a casa seva, no? I aquí també, doncs, tota aquesta part que és la que treballarem a la taula. Quan parlem d'humanització, moltes vegades la gent diu: a què et refereixes a la humanització? És curiós, no? Perquè amb els equips, quan fem la formació i tot, ja ves que humanització és, com deia ell, no? És algo com a molt abstracte, no? Jo crec que la humanització és estar, a més de centrats en la malaltia, que ja ho fem i ho fem molt bé, és estar també centrats en la persona que hi ha darrere del pacient que pateix la malaltia. És estar centrats en les necessitats biopsicosocials, és a dir, en aquests valors dels que ell parlava, que quan estàs tan centrat en la patologia, a poc vas perdent, no? I amb la dignitat no només de la persona, sinó també de la família. Moltíssimes vegades a les famílies, com deia ell, els podem fer intervenir en poques ocasions, no? I per últim, també una pota important d'aquesta dignitat, la dignitat dels professionals, perquè sense els professionals no hi ha humanització, sense humans no hi ha humanització,
I la veritat és que si el professional no està bé, està claríssimament demostrat que el projecte transformador és una simple utopia i acaba sent un eslògan d'un centre que diu no, sí, volem treballar la humanització, però com avancem, no? Aquí ell també ha donat la clau en un aspecte, i és aquesta esfera pressupostària que també té que incloure qualsevol centre que vagi treballar la humanització, no? En molts foros també es comenta que perquè hem de treballar la humanització quan això ja és algo que ja s'està fent, no? Hi ha no només la corrent de que això és una moda, que no és així, no és una moda, jo crec que és més aviat una necessitat, ara ho parlarem, però recordo, per exemple, quan vaig començar la carrera, primer d'infermeria, hi ha una assignatura que, per cert, saludem als alumnes de la Universitat Rovira i Virgili d'Infermeria que estan connectats avui amb una de les sessions, estan connectats acompanyant-nos, per tant, salutacions amb la seva professora. Això també demostra una necessitat també de seguir amb tot això. Doncs recordo que quan treballàvem els fonaments d'infermeria, allí sí que es parlava molt de dret, respecte, la persona al centre, però a mesura que van avançant els anys de la carrera, no, ja és molt més medicoquirúrgic, materno-infantil, no, les UBIs, urgències, tots volem com a sang i fetge. I jo crec que el model també està passant una mica per tot això, no? Tenim uns serveis molt hiperespecialitzats, tenim uns serveis que treballen cadascú des de la seva parcel·la, no? Amb això estem fragmentant l'atenció, no estem donant continuïtat. Amb l'ús de les noves tecnologies, que el doctor Heras també ha estat fent molt, molt, molt incapeu, amb l'ús de les noves tecnologies els serveis estan molt tecnificats, però cada vegada també més deshumanitzats. Estem molt burocratitzats. A nivell d'infermeria hi ha una infinitat de registres que s'ha de registrar i hem de seguir per aquí, evidentíssimament, però hauríem de buscar sistemes que fossin més àgils, que ens permetessin registrar d'una manera més ràpida i que a la vegada ens permetessin tindre més temps per estar al costat de les persones. I després també, que ell ho ha explicat, la resistència al canvi, no? Estructures rígides que, a poc a poc, tot això és el que ha anat menjant una mica el terreny de la part de la humanització i ens ha anat apartant de les necessitats psicològiques, emocionals i socials que també presenten tots els usuaris i els pacients dels centres, no? Una mostra d'això, penso que són els indicadors, quins indicadors registrem, què és el que estem valorant, els quadres de comandament, quins processos tenim definits a cadascun dels nostres centres, les guies clíniques, que estan molt bé per a estandarditzar, no? Els estàndards de qualitat i enfocar-nos i saber quin és el camí a seguir, però això a la vegada ens hem de fixar que està molt centrat en la seguretat del pacient, ho hem de mantenir, ho estem fent molt bé, però en quin moment els paràmetres de benestar emocional, de satisfacció de la persona atesa, no? D'aquesta part de tracte, en quins moments estem registrant tot això, en quins moments ens estem dedicant a definir tot això, no? I una mica és, pues, bueno, que amb la velocitat del dia a dia això realment no s'està fent, i és com dir, bueno, parem i en quin moment ens podem dedicar a escoltar, en quin moment ens podem dedicar a tocar, i en quin moment ens podem dedicar a parlar amb les persones, quan moltes vegades les infermeres t'expliquen, o els auxiliars, o els tecai, o el portalliteres, o la gerocultora, t'explica que ha pogut estar 10 minuts amb la persona dins del seu torn, no? Aquí també és el que dèiem, com hem d'anar ajustant a poc a poc els ratis de personal. I ja per últim, i ja donarem pas als ponents, replantejar i anar avançant també implica fer-se moltes preguntes, no? Com per exemple els centres, tenim elaborat un pla d'humanització, els centres en els que estem treballant sabem si tenen elaborat aquest pla d'humanització, existeixen comissions d'humanització, perquè la comissió de bioètica treballa aspectes de dilema ètic, ha d'anar en paral·lel o han d'anar de la mà, però no implica que no hi hagi d'haver una comissió d'humanització. Està present el pla estratègic del centre, que al final són les directrius que marquen el dia a dia un centre, està present a afavorir que el nostre centre sigui un centre més humà? Això s'està treballant a nivell del pla estratègic, i això no és només prioritat de l'infermeria, perquè també se tendeix a pensar que les persones d'atenció directa són les que tenen la responsabilitat d'humanitzar, i insistim en que no. En el moment en què posem el peu a un centre, li tenim que estar donant continuïtat a la persona que el rep, a l'administrativa que l'atén, inclús a la cafeteria, a la persona que posa un cafè. No és el mateix, no? Que et puguin atendre d'una manera més amable. L'altre dia explico una anècdota, perquè a més és que parla sobre això del cafè. Estàvem parlant a l'hospital amb un tema de quiròfan i un anestesista havia explicat que deia jo quan vaig al taller per arreglar el cotxe el que busco és que m'arreglin el cotxe.
És igual, al final, si m'atenen bé o no. Sí, però si t'atenen, t'arreglen el cotxe i a més te'n serveixen un cafè, segurament sortiràs més satisfet, no? Bueno, doncs una mica en aquesta línia, no? I al final, en aquest punt de partida, on la pandèmia ens ha deshumanitzat completament, on estem, hem hagut d'estar aïllats, amb distància i amb uns EPIs on ens posàvem una etiqueta aquí que deia Ingrid, Cinta, Albert, no? Perquè la persona simplement veia uns ulls, com hem de, a partir d'ara, treballar nous criteris de planificació basats en aquesta realitat, no? I aquí, Albert, una mica tu parles en el teu llibre de que els gestors són la clau, no? A què et refereixes en aquest sentit? Si tenim estils de lideratge que estiguin adaptats, no? A poder emprendre tota aquesta realitat, i quin és el paper que creus que té el líder en aquesta transformació? Aviam, aquesta pregunta és una pregunta clau. Clau per humanitzar els centres. El que està clar, que la humanització té que venir de dalt cap a baix, perquè si no, moltes vegades es converteixen en accions individuals de les persones, de la infermera, del metge, del treballador social, però al final hi ha que pensar que té que ser un treball conjunt. I aquesta resistència al canvi que s'ha parlat, aquesta mancança pressupostària, el ratis, tot això que es parla sempre, hem de veure que si des de la gestió, des de l'alta direcció dels centres, són els que tenen que començar a iniciar, a posar la humanització dintre dels plans estratègics, dels valors de l'organització. Has parlat de que la humanització és valors, valors, ètica, qualitat, tot va molt lligat. Llavors, clar, això de qui depèn? Dels de dalt, està claríssim. Les organitzacions tenen que caure que l'organització humanitzada donarà una millor resposta a les patologies dels pacients, a l'atenció dels pacients i, sobretot, això tinc molta mania en dir-ho, en els seus professionals, perquè formen part del sistema i el professional té que creure que la humanització no és una paraula, no és un fet, no és un canvi, és treballar millor en benefici del pacient, la seva família i dels propis professionals. I al final sortim guanyant tots. És que això és una cadena que té que estar ben engreixada, que tots els seus dents d'aquesta cadena estiguin treballant en el mateix sentit. Gestors, professionals, infraestructures, pacients, família, és a dir, tot, perquè al final tindrem un sistema sanitari excel·lent, tindrem un centre excel·lent, perquè estarem donant unes cures, una atenció de millor qualitat. Molt bé. Llavors, en aquest procés, Cinta, hi ha aspectes limitants que ja els han vist i una de les coses que surt moltes vegades en els centres, sobretot socials, perquè hi ha inspeccions, no? que també condicionen molt en el dia a dia. Quins temes normatius i d'acreditació tu creus que poden estar limitant aquest canvi, aquesta implementació? Quina part creus que pot estar afectant? Sincerament, jo crec que qui limita aquesta humanització són les mateixes persones que fiquen traves. Perquè, tot i que hi ha una sèrie de requisits, una sèrie de coses imposades, tot s'ha de ponderar. I llavors, si tu recordes quan tota una residència era roja o la gent havia d'estar aïllada, què és el que ficaven els protocols? Que entre ells se podien relacionar, que tot i que havien d'estar aïllats, s'havia d'anar, se'ls havia de parlar, se'ls havia de tranquil·litzar. Vull dir, sí que ja és veritat que normativament hi ha coses que t'impedeixen fer, però nosaltres hem de fer, buscar l'escletxa que sempre la trobarem, sempre. I en serveis socials, la llei de serveis socials ja ho estableix, que la gent ha d'estar a les residències, als centres, com a casa d'ells, en un tracte humanitzador. No se'ls pot lligar. O sigui, fer una contenció física així com així, sense que hi hagi una prescripció mèdica. Busquem les solucions, que dona més feina, que no tenim personal, però ens ho hem de creure i ho hem de fer. Això quan després obrim la taula de bar, la part de les preguntes dels participants, que hi haurà un espai. A més, anem molt, molt bé de temps, perquè normalment aquestes jornades sempre impliquen anar a contrarrellotge, però avui anem molt bé de temps, per tant, després, si us sembla, al final obrirem aquesta part
també per atendre les preguntes. I jo crec que en aquest sentit, Cinta, hi haurà bastanta pregunta, sí. Perquè respondrem. Aquesta... respondrem, respondrem. Aquesta mateixa llei de la que parles és cert que diu que no s'ha de, no, promoure l'ús de la restricció de la mobilitat, però aquí és on topem amb l'altra, sí, realitat, no? Tampoc haurien de ser dignes, depèn de quins ratis, depèn de quines, sí, de quines hores d'atenció tenim de perfils tècnics, i com també nosaltres hem de lluitar contra això, no? Des de les polítiques socials, com també com a coordinadors d'aquests serveis i com a directors, com, quin pes tenim que quina pressió i quina força tenim que fer per lluitar contra tot això, perquè no quedi només en un discurs, no? No, completament d'acord en el que estàs dient. És més, mira, me la fico, me la trobo, és que ja no sé què fer. Que hem dit que... hem dit que si parlem mos la posem, vale, o no. Vale, doncs ara parlo jo. Vinga, ara passes tu, va. Vale. Per exemple, una cosa que diu la normativa o les instruccions que hi ha, no? Tu vas en un centre de salut i la persona pot entrar sola, o sigui, ha d'entrar sola, no ha d'entrar acompanyada, d'acord? Però ponderem, a veure, ha d'entrar acompanyada. Si tu no ets un crio, això m'ho deia l'altre dia una companya de feina, si tu no ets un crio i si tu tens la capacitat cognitiva preservada, encara que sigues gran, tu pots entrar, has d'entrar sol. Però clar, i si tu ets sordo i no sents, doncs no te deixen entrar, doncs, a veure, doncs la persona que ha d'estar fora ha d'escoltar el familiar i deixar-lo entrar. Però no que la normativa te digui, no, que ha d'entrar sol, en això em refereixo. I aquí quina flexibilitat pot tindre un professional? Quin nivell de responsabilitat li fem assumir? Lo, si és ell qui ha d'acabar decidint això. Lo sentit comú, jo no crec que hi hagi cap jutge que te qüestione, que deixes entrar en un acompanyant en aquella persona, perquè aquella persona, si el metge li pregunta, no li podrà respondre perquè no l'entén. Si li diuen, mira, si vol anar al lavabo toca el timbre, com ell no l'ha, com aquesta persona no l'ha sentit, doncs no podrà tocar el timbre. Aquí no hi haurà cap jutge que et qüestioni això, ni cap persona de dalt que te digui, tu has deixat entrar en un acompanyant. Però ens agafem molt a què el protocol diu, eh? I aquí sí que guies clíniques, tot això estandaritza molt i no ens permet individualitzar ni centrar-nos realment en cada cas en particular. I assumir certes responsabilitats en gent que no té un càrrec o està reconegut formalment és molt complicat, perquè també, bueno, no sé, Albert, el que tu penses, eh? Però també ens hem de saber posar el lloc de l'altra persona, perquè no tots els estils de lideratge permeten la creativitat, la flexibilitat i el poder-se saltar depèn de quines coses. És que és molt important el que ha dit la Cinta, el sentit comú. Perquè moltes vegades veus que una persona pot ser adult, no pot tenir cap discapacitat ni cap disfuncionalitat, però va a fer-se una extracció de sang i és d'aquelles persones que es mereixen. Perquè passa, que entren allà, només veure l'agulla, pum. Pues, si van acompanyats d'algú de confiança, sembla que això és més lleuger. Llavors, clar, la persona que està allà diu, té que entrar un, però si tu ho expliques, és allò, aquella petita escletxa, aquell que dius, estàs fent un acte humà i personalitzador. Que això, moltes vegades, diu, sí, el protocol diu uno por persona, uno por paciente, o una persona en el centro, però dius, pensem, què és pitjor, que aquella persona se't maregi, et bloquegi tot un sistema, es faci una sortida del centre en una consciència, dius, ostres, m'han tractat malament, perquè no m'han deixat que el meu marit, la meva dona, la meva filla em doni la mà. Tan difícil és això. Doncs, dius, no, et poses la mascareta, no toca res més, i sempre es poden fer petites bypassos a la norma sense trencar la norma, perquè no estàs vulnerant un dret ni una llei, estàs intentant afavorir que aquella persona senti a gust en el centre de salut, i això tant passa a un hospital com passa a un centre de primària. A la meva etapa de supervisor de nit passaven moltes coses, eres el màxim responsable d'un edifici i tenies que decidir si aquella persona podia estar acompanyada o aquell nen en un pare, una mare, i tu decidies en el benefici del que estava en el llit. Que després arribava el dia, oh, perquè has dit això? Pues ho he dit perquè he cregut que era el que tenia que fer, perquè pensava que aquella persona estaria més contenta. O si un pare et demanava si tenies un coixí per intentar-li tu, perquè estés més còmode acompanyant el seu fill, si podies facilitar-li, que no vull dir que sempre poguessis, intentaves ser constructiu.
no sé, intentar que la gent es senti I a gust. penseu que tenim prou empoderats els professionals o apoderats, que ha canviat el concepte, per a que vagin prenent aquestes decisions o siguin suficientment atrevits o valents per a poder anar fent no només el fet d'un coixí, un acompanyant, sí, que evidentment sí, sinó per a anar una mica més enllà. Creieu que els tenim prou empoderats per a això? Perquè habitualment ens trobem en equips que et diuen què hem de fer. I els agrada que tot estigui molt clar, o sigui, l'anar-nos perdent no? per espais on hi ha certs buits, no se senten còmodes i el que necessiten són directrius clares i es senten còmodes justament en aquests marges amb una certa laxitud, però sí que se senten molt més còmodes quan els hi marques el camí i és necessari també. La postura còmoda és aquesta, dius, ui, què diu el protocol? Blanc és blanc, blau és blau, però cada vegada més la gent té que tenir autonomia, autonomia de gestió de la seva pròpia feina, perquè tots gestionem, no solament els gestors, la infermera gestiona, el metge gestiona, el treballador social gestiona, la TKI gestiona, estàs gestionant cures, materials, raonaments, no? Pel concepte de gestió, sí, hi ha una gestió d'alt nivell, però cadascú estem gestionant en la nostra àrea. I via una formació adequada, això que hi hagi alumnes d'infermeria, doncs me n'alegra molt, perquè jo també com docent a l'Escola d'Infermeria aquí a Barcelona també veus que és necessari des del principi donar formació. Si els professionals van veient que el que és tracte humà, tracte personalitzat, tracte diferenciador és bo, ho aniran portant dintre del seu ADN. No serà allò dir jo faig el que em manen, el que diu el protocol i tal, sí, hi ha que fer-ho, però en aquest petit marge d'improvisació i de donar millor atenció. Sí, de fet la formació i la sensibilització és el primer pas. No podem parlar d'humanització i deixar-ho obert i que la gent no sàpigui cap a on ha d'anar. La formació i la sensibilització i la capacitació, que es dona eines, estratègies pràctiques. Després he recollit algunes de les estratègies pràctiques que les comentarem, Però sí que és important que ells puguin fer en el seu dia a dia petites aportacions després d'una formació, perquè si no, quan parlem d'atenció centrada a la persona, jo recordo que igual en un centre una persona no volia menjar, sí, i te deien no menja perquè això és atenció centrada a la persona, no? I discutíem aquests temes en inspeccions, sí, que dèiem, home, això no és atenció centrada a la persona, sí, anem a veure fins a arribar a aquest moment que és el que podem oferir, no? I aquí sí que la part de la formació i la capacitació és molt important per a poder anar avançant amb els professionals. Jo el que sí que... ara m'he enganxat d'això, bueno, és igual. Jo el que sí que recomano és si quan se fa una persona pren una decisió que se salta molt un protocol, que ho escriga, que escrigui el per què s'ha saltat aquell protocol, o sigui, per quina raó ha passat a fer una altra cosa, i llavors sempre tindrà un fonament. Ja estem donant per sentat que s'haurà de fonamentar. Bueno, sí, és no. Jo crec que aquí ja és com anticipar-se a que hi ha coses que... En Castellà hi ha algun problema, ho dic perquè si tu tens clar, jo tinc claríssim que si vingués una persona el que te diria que ha d'entrar en dos, lo deixaria entrar. I si després me diuen el per què l'has deixat, doncs per això l'he deixat entrar. Però doncs, això jo veig que m'ha de suposar un problema perquè tinc un cap que és més quadrat que no sé què dir, doncs jo ja li escriuria i li diria, mira, per això l'he deixat entrar. En relació al que dius aquest cap quadrat, Albert, tu que parles de la gestió, tenim una feinada molt gran en aquest sentit, comandaments intermitjos, líders formals, líders informals, càrrecs de responsabilitat, que són els primers que no aposten per un model humanitzador. Com hem de lluitar contra això o quins són els passos que tu creus que hauríem de fer? És el que diem sempre, hi ha que canviar aquest paradigma gestor, perquè la gestió tradicional de tota la vida és una gestió a vegades que té un punt de vista molt jeràrquic. Jo mando, tu obedeces, no? Sí, està molt bé perquè té que haver-hi un ordre, un concepte, sí, perquè si no seria també una anarquia, no? Però veure que aquesta gestió té que ser molt més flexible i posar al centre a les persones que composen els equips, perquè demanar l'opinió, el que has dit abans, que si la gent va motivada, també ho ha dit el doctor Eras, no? Està motivada, està contenta, està feliç, rendirà molt més. Jo si demano opinió als meus professionals, et diran quines mancances veure, quines necessitats tenen, quines preocupacions, quines angoixes. I si tot això la direcció ho recull i s'intenta solucionar, es busquen vies de solució, es busquen alternatives, ja sabem que a vegades hi ha coses que et demanen que són impossibles de realitzar. Jo sempre els deia, dic, aviam, jo us puc, dintre de les meves possibilitats, oferir una sèrie de coses. Ja no es puc ni pujar el sou, ni donar més dies de festa, hi ha una sèrie de coses que venen per normativa, no? Però dintre de les condicions de treball,
podem buscar condicions que siguin més afavoridores per al professional. I això estàs donant un ventall d'opcions, quins llocs de treball són millors per cada persona, perquè malgrat, jo parlo ara de les infermeres, malgrat diguem que som polivalents, hi ha llocs que estem millor capacitats per il·lusió, per ganes, per formació, per capacitació. Doncs, si aquesta persona la pots posar en un servei que rendirà millor, ostres, surt guanyant ella, surt guanyant el pacient i surt guanyant el sistema. És a dir, hi ha que buscar solucions imaginatives, que a vegades, el que deia la Cinta, fan una miqueta el bypass a la norma. Però si sé que tu estàs millor en un servei que ella, doncs fa un canvi i esteu les dues felices. No? I això són petits detalls que a vegades el gestor tradicional diu, no, no, aquí t'he tocat la planta 4 i eres de la planta 4. Així és on dèiem, sistemes molt rígids, no? Que a vegades la primera resistència al canvi la presenten les persones que han de decidir. Aquí tenim un problema. Hi ha que buscar flexibilitat. I comentaves també un aspecte important, que és la comunicació. Com ens comuniquem? Com ens comuniquem? Com ens comuniquem ja no de dalt a baix, sinó transversalment. Ni de dalt a baix ni de baix a dalt. Jo vull creure en organigrames molt més aplanats. I com ens comuniquem transversalment? Quins espais hi ha per compartir, per posar sobre la taula certes limitacions o problemes que hi pugui haver al dia a dia, quins espais hi ha en els equips per poder reflexionar amb aquestes persones que són les que han d'acabar decidint, no? La comunicació és bàsica en tots els aspectes de l'assistència sanitària. I jo recordo que la meva caiguda en el món de la gestió va ser gràcies a una eina de comunicació. La direcció d'infermeria de l'Hospital de Vall d'Hebron va confiar en mi per posar en marxa un projecte de comunicació universal per a tots els professionals d'infermeria. I aquí englobem infermeres, TCAIs, llevadores, fisioterapeutes, i tot el... I es va fer una eina interactiva, que avui dia, ostres, tenir una intranet és una cosa molt, molt habitual, però en aquella època no ho era. I es va universalitzar la informació perquè tothom pogués... i que fos bidireccional, no unidireccional. No? I això va ser un canvi en les maneres d'actuar i en els equips hi ha que comunicar als responsables, al que lidera l'equip, tens que preocupar-te de la teva gent, que la gent vegi que hi ha respostes, que poden... que no hi ha... Jo sempre ho dic, en el llibre, el seu tercer títol és Justícia, transparència i respecte. Un gestor té que ser transparent, no pots amagar res. Si amagues, perds confiança, malament. El respecte és fonamental. Si perds respecte, s'ha acabat. I el ser just, les decisions, a vegades pots perjudicar un, pots perjudicar un altre, però sempre tens que fer servir la mateixa vara de mesurar, perquè si amb tu soc molt amable i amb ella no, malament, ja no estic aplicant la justícia. No? I això els gestors ho tenen que tenir molt al cap, no? Buscar uns valors que els identifiquin i que siguin fidels en aquests valors perquè els professionals també sàpiguen a qui t'estàs enfrontant i sobretot canviar el paradigma de la gestió i pensar en el professional. Això és fonamental. Això del paradigma de la gestió del que parles ha de ser així. Un altre dia, justament al nostre hospital, ho estàvem comentant, no? Els gestors, els gerents, els directors, ho hem d'estar al servei de les persones, no només ateses, sinó dels professionals. I a vegades sembla que ha de ser al revés, no? Que els professionals han d'estar... Una cosa és el que nosaltres hem de decidir, l'altra cosa és que entre tots hem d'estar al servei perquè funcioni millor. I costa, no? A vegades d'entendre. I és un cuidar també a la gent de l'equip perquè ells entenguin que estem tots en el mateix barco, no? No, no el fet de que estem en situacions contraposades en una taula, no? I és no, estem tots al mateix barco. Tu què en penses, Cinta, en aquesta part d'equip i de lideratge? Estic completament d'acord amb el que dius. El verb que dius tu, i a més afegiria que s'ha de tindre en compte aquí a tothom, des del celador, la persona que obre la porta, l'administratiu, l'auxiliar, igual amb això com a centres de gent gran, centres de dia, discapacitats o que sigui, no? Ficaria, o sigui, crec que tothom l'han d'escoltar i han d'estar ficats al mateix, o sigui, al mateix nivell. I llavors com és que aquest discurs que queda tan bé, a l'hora de materialitzar-lo no veus a cap reunió que estiguin aquestes figures? Aviam, el doctor Heras ja ho ha dit, el sistema és un sistema que és com una gran bola, no? Com un gran rum-rum, que va caminant com per si sol. I fer que aquesta bola canviï de... Res, encara que sigui uns quants mil·límetres, costa. Costa canviar
idees que venen de sempre. No? Les coses s'han fet d'aquesta manera, les coses s'han hecho siempre así. Sempre. És la pitjor frase que hi ha, no? És anar en contra de l'evolució, en contra de la innovació, en contra del progrés. Perquè, clar, a mi, aquesta taula està en negre sempre. Ah, vale. Però, i què guanyo sabent si és negre? Que potser un altre color quedaria millor. I això, en qüestions de disseny de procediments, protocols, etc., té que intervenir tothom que intervindrà en aquell procés. Perquè si no tens en compte en el salador que transportarà el pacient o anirà a buscar un material, a la senyora de la neteja que netejarà l'habitació, que moltes vegades no les consideres parts de l'equip, i són fonamentals. Hi ha com a exemple, hi ha un hospital que la seva unitat d'oncologia, la senyora de la neteja la consideren part de l'equip sanitari. Per què? Perquè moltes vegades els metges, les infermeres, donen informació als pacients i els pacients sí, i no s'enteren. Sí. Llavors, quan entra la senyora de la neteja, es que m'han dit que tengo, i llavors ella transmet a l'equip sanitari les percepcions, però això també és humanitzar des de baix cap a dalt, i que al final potser a ella li fan unes confessions que al metge o a la infermera no li fan. Potser perquè és un llenguatge més proper, que no hi ha aquesta barrera, o sigui, de la terminologia o de la bata blanca que sembla que imposa més. No? I això són petits detalls, que l'equip som tots i a l'equip es té que treure profit del més petit al més gran, perquè al final, el que diu la Cinta, tenim que estar tots al mateix nivell. Totalment. En aquest sentit que parlaves de les resistències al canvi, aquesta frase de sempre s'ha hecho así, recordo que l'altre dia la responsable de la gestió del coneixement de l'hospital estàvem parlant, bueno, fent una sessió de formació per a aquest canvi de model i deia, és curiós com quan passar d'una laparotomia a una laparoscòpia i que d'un tall passes a 3 punts i que de 3 dies d'ingrés passem a, no, a hores i cap a casa, això no es qüestiona. I en canvi, el fet de que haguem de canviar emocions, valors, sentiments i que nosaltres ens haguem de posar al lloc de l'altre i haguem d'aprendre també quines són les competències emocionals que té que tindre un professional, això sí que ens ho plantegem. I això sí que està costant. Això costa més de que cali. En canvi, el fet de que, no, una laparoscòpia ara marxa cap a casa en uns quants dies, ai, en unes hores, perdó, o una pròtesi de genoll que dèiem l'altre dia, no? Això no costa plantejar-se que hem evolucionat. En canvi, aquesta evolució en la part més relacional sí que costa, no? I els perfils professionals també s'han de començar a treballar amb una altra mirada, no tan tècnica, que ho deia el doctor Heras, i hem de seguir cap aquí. La part tècnica és molt important, però no és l'única, perquè la part relacional te pot donar molts problemes amb un equip, quan parlem de persones pues, molt tòxiques, que te poden acabar influint, no només el tracte a la persona atesa, sinó a nivell de companys, no? I tota aquesta part com també se pot treballar. Aviam, el que està clar és que hi ha que començar-ho a treballar des de bon principi. Jo, dintre la meva faceta docent, dones una assignatura d'apoderament i lideratge infermer. Que és clar, és el que els hi dius. No us ensenyaré ni sang, ni fetge, ni a fer extraccions, ni a fer coses d'aquestes tecnològiques. Però els hi ensenyes, a part del prestigi i la il·lusió de ser infermeres, que això és important i creure-s'ho, també li estàs ensenyant a tractar a les persones. Que vegin a la infermera com un líder de salut que els està transmetent una sèrie de conceptes. I els alumnes, a l'acabar l'assignatura, diuen, ostres, ens ha sorprès. Perquè pensàvem que seria un rotllo aquesta assignatura. Perquè, clar, quan veus aquestes coses, però no, si dones una visió pràctica que el dia de demà es trobaran, que entres a una habitació, trobes un malalt i allò que has dit tu, tocar-lo, poder seure al llit. En un temps que jo vaig estar d'infermer de nit, teníem un costum a la nostra unitat. El primer que fèiem només a les 8 de la nit, anar les 4 persones, les 2 infermeres i les 2 tecais, habitació per habitació, a dir, bona nit, presentar-nos, el que ens coneixia, doncs ja li veus la cara, i el que és nou deia, ostres, aquest serà l'infermer, l'auxiliar, qui estarà amb nosaltres. I això què et costa? Passar per les habitacions. 10 minuts del teu això temps. Això encara es fa, em consta, perquè hem tingut un company ingressat molts dies a Vall d'Hebron i em va dir, el que més m'agradava era quan per la nit entrava en el torn de nit i em deia, soc tal, l'infermera, la TK i estarem tota la nit. És que això estàs donant, dir, posar cara el que estarà amb tu 12 hores, el que estarà amb tu quan toquis el timbre, el que et portarà la medicació o t'acompanyarà al lavabo o el que t'escoltarà quan tens un problema a la nit. I això és maco. I què costa? No, això és una estratègia humanitzadora que no costa. I gratuïta. I a més, bueno, ajuda molt a millorar la qualitat assistencial perquè la persona se sent considerada, que és el que a tots ens agrada, sentir-nos reconeguts, respectats i considerats. I com professional. I no costa. En una mirada ja estàs veient l'estat d'ànim d'aquella persona només entrar.
que et serveix molt, sobretot quan són pacients que ja coneixes, que dius d'un dia per l'altre o de dos dies, dius, ui, el veig com més desanimat o el veig més animat. Sí. I això et fa una petita foto inicial i així agafes el torn en una altra mida. I són mides que sí, que la humanització val diners, ho ha dit el doctor Heras, però hi ha accions humanitzadores que no costen. Sí. És canvi d'actituds, canvi de dir, perdo un quart d'hora del meu temps, que no es perd, que estàs guanyant, sí, és invertir-lo. Però no ho tens que veure des de la part de pèrdua, no? És una inversió sí, i un guany. Sí. I dius, val la pena, el pacient té aquell dir, ostres, m'han vingut a dir bona nit, això és important. Jo tinc una companya que estimo moltíssim, que és una gran professional, i l'altre dia em va dir unes paraules que m'han agradat molt, que era, no és ficar-te al lloc de l'altra persona, sinó tracta els nens o els xiquets com t'agradaria que tractessin a tons fills. Tracta a la gent gran com t'agradaria que tractessin a tons pares. I tracta la persona que tens al costat com t'agradaria que et tractessin a tu. I per molt enfadada que estigui no t'enfades, perquè el professional ets tu. Vull dir, i crec que és així. O sigui, no és només ficar-nos, sinó fer-ho de la millor manera possible. És que és un pas més enllà de l'empatia, no? Sí. Ja no és, és posar-te, sí, posar-te en la pell de l'altre de veritat. Hi ha un metge que forma part també de l'equip del doctor Heras, el doctor Ingenio, que diu, jo trato a totes les pacientes, a tots els pacientes, com si fueran mi mare. Sí. Clar, però dius, és una frase d'aquelles que es pot posar, no?, en lletres de molde, no?, de dir, ostres, doncs, per un pacient que fos familiar nostra, què voldria? Però moltes vegades això va relacionat, o hi ha molts professionals que ho relacionen amb les mans, amb la gent, amb les hores de professional que hi ha, eh? I aquí sí que costa canviar una miqueta aquesta mirada, perquè quan ella explicava 101 raons i 102 excuses, la una excusa és aquesta. I ja no tant com excusa, perquè és cert, que falten mans, però a vegades el tema del tracte, si no tens el temps necessari per poder escoltar, mirar, parlar, sentar, és molt complicada. Si tu estàs 10 minuts en un torn de treball amb un pacient, amb una persona atesa, sigui quin sigui el recurs, és molt complicat. És que et dones compte que ara ho veig, ara estàs fent atenció primària, que les visites l'ordinador te les dona en un termini de minuts. Però clar, no és el mateix el que ve posar-se un injectable que el que ve fer-se una cura o el que ve per un procés diabètic que el tens que fer un seguiment, no? Llavors, clar, jo sempre els dic als pacients, jo possiblement els faci esperar una mica, però quan entrin aquí dintre els tractaré a tots. El millor possible dintre de les possibilitats, clar, perquè tens un temps que està marcat. Però això és important, perquè el pacient, jo sempre penso, té que tenir aquell nexe de confiança en el professional. Si vas, que ahir mateix vaig anar a fer un domicili aquí a la vora, i la senyora, una senyora gran, dos injectables per un procés oncològic, tal. I tenia, estava sola, o tenia ganes de parlar. Què li has de dir? Baixis els pantalons, pim, pim, li poses i marxes? Doncs pues no, vas estar allà, que te'n va explicant, el seu fill, tal, tal, pum, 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 pum. Pues generes confiança i quan te vas et dona les gràcies pues molt més agraïda que si li havies fet, administrat el tractament que anaves a fer. I al final dius, sí, ni tindré que anar corrent en l'altre, més de pressa, però al final dius, aquella persona ha quedat satisfeta, i jo també, perquè he fet el meu objectiu de fer la feina el millor possible, no? I això al final són petites accions, que els ratis professionals és una gran losa que tenim, sí, no? Sí, sí, perquè totalment. Unitats d'hospitalització, en molts pacients, alguns d'una complexitat, ja tant per la seva patologia o per les seves necessitats, sí, això sí, també, sí. I a vegades hi ha pocs professionals, i tens que, sí. A la que estàs en un, no pots estar en els altres, és que tens que intentar optimitzar i a vegades és complicat. Clar, si hi hagués més professionals podríem fer millor feina, a més hi ha estudis que ho diuen, però clar, també un component econòmic al darrere que influeix moltíssim i això té que ser una feina mica en mica i tornem al principi, si els de dalt, ja no els gerents de l'hospital, o sigui, a nivell ja de conselleries de salut, a nivell governamental, jo quan faig presentacions i poses una diapo, poses una foto del Parlament, tant l'estatal com els autonòmics, i són els que tenen que decidir. Sí. De donar calés a la humanització, és així de clar. Sí, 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 sí. Això és important, és una línia que ja no dels gerents dels centres, de més amunt. Sí, no, i tant. Sí, sí. Hi ha problema. Molts gerents dels centres que en això estan clar, molt lligats. Perquè tens un pressupost. Sí. Clar, i començant perquè els ratis van per número de pacient, per decai o número sí, de pacient per enfermera, quan justament
no hauríem de mirar número de persones, sinó necessitats de la persona. No hauríem de mirar 10 usuaris, 10 persones ateses per infermera, o 10 persones ateses per TECAI, o 20 persones ateses per gerocultor, sinó que s'hauria de mirar les necessitats que té la persona i quines són realment els recursos que tenim que invertir per a cobrir aquestes necessitats, que no s'estan cobrint quan tenim aquestes situacions. Això ens ho va plantejar un director d'infermeria, que ens va citar un company a mi, que saben que ens agrada la informàtica, i ens diu, vosaltres, que sabeu d'informàtica, m'heu de fer un programa que a primera hora del matí sàpiga, mitjançant una senyalització tipus semàfor, vermell, verd o groc, com estan les càrregues de treball de cada unitat. I li vam dir, a veure. Dic, ens agrada molt la informàtica, ens sabem una mica. Però de moment... Però això, hi ha uns paràmetres que s'escapen. Els nostres coneixements, per on treus aquesta informació? Sí, primera, sí. Com està informatitzada? Clar, tens que tenir uns sistemes informàtics amb una intel·ligència artificial potentíssima que et treguin aquesta... Això seria fantàstic. De cara als gestors, mira, aquesta unitat tinc unes càrregues de treball en verd. És a dir, que en el personal que tinc, inclús puc disposar-ne d'un. Però clar, si hi ha intervenció humana, malament. Clar. Té que ser una cosa... Perquè és el que dèiem, quins paràmetres estan recollint, clar, temes de tracte, de benestar emocional, quins paràmetres. Ara mateix no hi ha indicadors, perquè tot això és lo intangible, clar, és lo invisible. Que ens deien, no? Les tirades van far amb nosaltres. Pues, parece mentira que decir que sabéis informàtica. No és que no sepamos, és que no tenim les dades per poder fer-te el semàfor. Si tenim totes les dades, encara podríem fer. Però, clar. Sí, però és una anècdota que a més la continues parlant amb ell quan el veus, del semàfor que ens volies fer. La idea és molt bona. Sí. Però algun dia possiblement existirà aquest sistema informàtic que doni informació de càrregues de treball, demanda, dependència, etc, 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 que això és el que a vegades és difícil de quantificar, per no dir moltes vegades impossible, perquè al llarg del torn canvien les coses i el que està content ara potser mig matí no ho està. Sí, tens que tenir més atenció. Jo crec que mentre no s'arregle, mentre no tinguéssim aquesta cosa ideal que volem, que és una mica difícil que fiquen el rati de les persones, que fiquen les hores que es necessiten, en la miqueta de temps que tenim, aquesta miqueta, dir un bon dia, aixecar quan entra algú, mirar-lo als ulls, dir, en la miqueta de temps que tenim, petites coses, això pot servir. O sigui, fem ara és el que tenia aquí una mica recollit, petites estratègies anem a dia més a dia. Però mentre no ho tinguem sí. Clar, és que apartar l'ordinador de davant, no? Ja no tenir-lo com barrera entre tu i el que et ve, el tens apartat, clar que el necessites, que és una eina de registre, una eina... Bon dia. I ara anem en mascareta, però els ulls també estan transmetent el que estàs dient. Clar, no se't veu si estàs content o si rius i tal, però la mirada, i això és important, i que moltes vegades dius, et ve una persona gran a la consulta, doncs no et costa res. Doncs no, després ja te'n vejaràs. Sí o no? Perquè la gent moltes vegades, el que venen, a part del seu procés patològic o el seu procés de control, també venen a que els escoltis. Mm. I això és fonamental, i m'estic donant compte que la humanització l'has portat a terme des del món de la gestió, però és que tot està vinculat. Jo he dit abans, estàs gestionant cures, estàs fent gestió també d'una altra manera i estàs afavorint que els pacients del teu centre estiguin contents i millori la qualitat del centre. I al final tot és viure que la H d'humanització està present. Sí. Parlem d'algunes de les estratègies humanitzadores que parlàvem, de que qualsevol petit gest sempre compta, sempre suma. Hi ha una experiència a nivell de treballar ambients adaptats a la persona, justament aquí molt a propet, el Pere i Virgili, que van treballar el projecte Morfeo, no? I ells volien reduir, justament, volien facilitar el descans de la persona i van treballar a reduir el soroll que hi ha durant un torn de nit, també la part de la il·luminació, les intervencions, el número d'intervencions que fem al llarg d'un torn de nit en qualsevol recurs, perquè menys a l'ajuda a domicili, a l'atenció domiciliària, en la resta de recursos s'està fent una intervenció durant el torn de nit. Reduir les intervencions de nit. Hi havia una petita acció com posar goma a les rodes que van pels carros, que van durant totes les nits, no?, arrossegant els carros pels passadissos, perquè quan tu estàs al llit sentic toca, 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 jo no sé si us ha passat, jo ja he estat ingressada i la veritat és que és molt disruptiu. I són petites accions que s'han anat implementant, que han sigut d'èxit, que han a més demostrat que ha disminuït
la dificultat en conciliar la son, en facilitat el descans, i són coses que no costen tampoc diners. O sigui que fixeu-vos en quin moment, al torn de nit, hem començat a fer analítiques per avançar, perquè el laboratori rebi les analítiques i nosaltres puguem després passar a visita. O sigui, està en quin punt estem pensant en la persona quan fem una analítica a les 5 del matí, o està en quin punt estem pensant en la persona quan en un centre residencial el torn de nit avança higienes a les persones per no haver d'anar, no, després tan de pressa. Com hem pogut arribar a aquest punt, i s'està pensant realment en la persona o estem pensant en el sistema i en les tasques en aquest punt? Aquest projecte que comentes, sí, el conec, i també a nivell estatal hi ha un projecte molt similar, que és el projecte Sueñón, que el dirigeix o el lidera l'Instituto de Salud Carlos III, que la gent s'hi pot sumar individual o com serveis en aquest projecte, i t'envien com un núvol, que és com un imant, te'l poses conforme tu estàs i signes com una corda de participació, no? I el que fas és això, reduir coses. Vall d'Hebron també porta un parell d'anys en un projecte que es diu Bona nit Vall d'Hebron, també. Per què? Per intentar que els pacients, jo que he estat supervisor de nit i infermer de nit, saps que la nit és un món diferent. L'hospital, qualsevol soroll es magnifica, qualsevol llum sembla que estiguis a ple dia. Llavors, clar, són petites accions. O estar parlant mentre prepares medicació amb el teu company o la teva companya i se sent tot el passadís. I sembla mentida, perquè ho estàs dient, hola, mira, Cinta, vaig a preparar això, però el de l'habitació del costat s'entera. La tele dels pacients, que pot estar en un molt nivell alta, més alt. I és clar, és una sèrie de coses, el soroll dels carros, el soroll de les portes, el clink que fa quan s'obre l'ascensor. Són petits detalls, que és el que tenim que anar polint, no? I això és una idea fàcil on el pacient es sent cuidat i pot descansar, perquè en un hospital a la nit no es descansa, al contrari, t'entro a prendre la pressió, t'entro a donar la medicació, t'entro tot, i al final dius, quantes hores he dormit seguides? Doncs clar, si podem unificar tècniques, podem unificar entrades a les habitacions, sempre que aquella persona descansi i se'l tracti, com deia el doctor Eras, en aquest tracte més humà i més personalitzat. A mi hi ha una cosa que em fa molta gràcia, quan vaig estar ingressada una vegada, que a les 12 de la nit, mentre la infermera, jo estava dormint, i em desperta per dir-me si volia una pastilla per dormir. Això és una anècdota, sí. Això és graciós. O si tens dolor, no? Que tenen, escolti, té dolor, diu, home, estic dormint. Però bueno, fet d'això, respecte al que dius d'avançar les higienes en un centre residencial de nit, això no es pot fer. Això sí que està això és normativa? Establert. Això és normativa, bueno. I això sí que no se salta per cap lloc. A no ser que la persona es vulgui dutxar a aquella hora. Ja, molt bé, que aquí ja... Això és una altra cosa. Molt bé, dir. Quan està centrat en la persona, potser la persona aquí es cull a aixecar-se aviat. Clar. Que amb això també ens hi hem trobat, gent que es vol despertar molt abans. No, no, l'hora és... A les 7 passarem i... Sí, aixequem no, a passear, no? No, però és que jo a les 5 del matí estic acostumat que quan... bueno, era jove, doncs tenia un horari diferent. Sí. No, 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 nosaltres passarem a les 7 i tot el dia esperant a que passin, no? I a nivell d'exemples, explicaves tu el tema dels atemptats. Tenies exemples pràctics, també? Aviam, el dia dels atemptats de la Rambla aquí a Barcelona i a Cambrils és un dia que, vulguis o no, ha quedat marcat a la vida professional i personal de molta gent, no? Aquell dia nosaltres teníem torn de nit. Les atemptats van ser a les 5 de la tarda. Jo me'n recordo que el primer que vaig fer, dic, ostres, entrem a les 8, però no sé com estarà el panorama, vaig dir, porteu-me a casa. Em van deixar a cotxe a l'hospital, porteu-me a casa a l'hospital, em deixen, jo serien les 5 i 20, 5 i 25, jo estava a l'hospital. Perquè no sabies com seria la nit, la incertesa de què passaria, quants ferits hi haurien o no, no ho saps. Però sé que vaig començar a rebre trucades de companys que tenien festa i em deien, vinc a treballar, tal, i se'm van presentar a les 6 de la tarda, tenien gent del torn de nit ja disposats a treballar. Jo penso que és el dia que he tingut un rati de professionals més gran a la meva vida. Tenia gent que em sobrava per tot arreu, i al final vam tenir sort que ens van portar només 3 nens. Però que això, dius, que al final els hi vaig dir, o quan vaig rebre ja informacions de la direcció de que en principi no es preveia que hi hagués res més, els vaig dir, si voleu marxar, marxeu. Alguns van marxar, alguns van dir que heu-se de reforç, no sé, allò et va quedar bé, però la gràcia d'aquest dia i el que em queda és la resposta de la gent, i que al sortir els hi vaig enviar un missatge personalitzat a cadascú, donant-los les gràcies pel seu comportament, per la seva dedicació, i això és cuidar en el professional. Ja saps que han vingut a fer la seva feina, però que et donin les gràcies per fer-la,
a vegades és una cosa també fàcil de fer i no es fa. I aquell dia, com mínim, van quedar tots molt contents, inclús això ho vam publicar-ho en una publicació del Consejo General d'Enfermeria, i posava alguns exemples, no? I un company diu, escolta, que aquest que surto aquí, que estic dient això, van ser les meves paraules, no? Dic, sí, perquè són exemples de gent que aquell dia, doncs no sé, et van guanyar com company i com responsable d'autor, no? Però vaig dir, ostres, tinc gent que val la pena, no? I això, davant de les dificultats, la gent va respondre. La gent respon molt. Nosaltres ahir, mira, per desgràcia, segur que esteu al cas, que va haver una fuita a la central nuclear d'Ascó, que està al costat del nostre hospital, i la resposta de la gent era em canvio i vinc, i en un moment podies tindre el doble de persones allí al centre, i la veritat és que la gent respon. Per això és important que tots anem començant a buscar contraprestacions, ja no només emocionals, que evidentment ja han de ser per se, no? Sinó també com podem millorar la vida d'aquests professionals, que arribarà un punt en què les gràcies no tindran prou, no? I com a nivell de sistema estem fallant. Quan dèiem que aquesta pandèmia ha recaigut totalment damunt dels professionals que fan atenció directa, tant d'atenció sanitària com d'atenció social, hem sigut tots, i s'ha de començar a repensar què estem fent amb tot això, no? Que ells arribarà a un punt, evidentment les gràcies s'han de donar, perquè si ja no donem les gràcies ja tenim un problema, eh? Vull dir, que també passa, eh? Però ja un cop passat això, hi ha d'haver algun altre tipus de contraprestació que amb ells també els faci entendre que sí que són importants, som importants, tots els que estem en aquests escenaris, i com busquem aquesta millora, no? Aviam, és important tenir en compte les necessitats dels professionals, perquè moltes vegades els centres estan molt quadriculats, molt, molt quadrats, no? Favorir els canvis de servei d'una manera fàcil, dinàmica, més dinàmica del que és, canvis de torn, inclús buscar aquesta conciliació de la vida familiar i personal i laboral, que moltes vegades és també una frase feta. Veure quins horaris s'adapten millor als professionals i a les seves necessitats. Hi ha experiències a fora d'Espanya de que infermeres diuen, jo puc venir tantes hores al mes, i els hi fan una planilla en funció d'aquelles necessitats. Clar, després el problema el té el gestor per fer quadrar coses, però bueno, estàs tenint un professional motivat que treballa i rendeix, però si li diguessin el teu horari de 8 a 8, dilluns, dimecres i divendres, ostres, aquest dia no em va bé perquè el meu marit treballa, el meu fill va aquí, no sé què, qüestions de X, o cuido el meu pare o la meva mare. Si estem podent donar aquesta adequació de temps, estàs donant-li també un agraïment, que això a vegades és difícil, és canviar també, ja veieu, moltes maneres de la gestió habitual, però estàs tenint professionals fidelitzats i contents, que el dia que els hi demanis et donaran sempre. I això, les organitzacions ens tenim que donar compte, o es tenen que donar compte, de que el canvi és possible en un esforç per part de l'organització, però que redundaran millors cures, en millor tractament i millors atencions. Això també hem de pensar-hi. Jo voldria dir una cosa, perquè fa els agraïments que... O sigui, l'atenció sanitària va ser boníssima, vull dir, la gent s'hi va abocar, però les persones que estaven a les residències van fer un gran treball, no es van fer molt visible, van treballar en el que tenien, a vegades en bosses de basura, igual que els... Sí, al principi sense... Però clar, en una diferència, que no tenien el coneixement mèdic, que no tenien els mitjans, que els sous no eren els mateixos, i que, bueno, que s'ho van passar molt malament. I que jo crec que aquest és un dels col·lectius on s'hauria d'incidir perquè les condicions de treball fossin més dignes. Ja hi ha els mòduls, jo no sé el que és que ha de pujar, però tenen que cobrar. Perquè és que a part hi ha una fuita de professionals cap a salut, i ens quedarem sense gent. Sí, perquè la gent, clar, si tenen unes retribucions, una càrrega de treball important, i poc reconeguda en moltes ocasions, no? Dius, ostres, doncs, si em passo a fer de TECAI o d'infermera en un centre de salut, en un hospital, estic guanyant molt més, tinc uns ràtios més agraïts, malgrat siguin grans, són més agraïts, i la gent, clar, busca també el seu espai de confort, no? I dius, clar, sí, és que és normal, il·lícit, perquè clar, al final tots busquem tenir un lloc de treball on estiguis còmode i no et sentis sotmès, doncs, no segons quines pressions. I per molt que t'agradi el treballar a una residència, perquè hi ha gent que és vocacional, però estàs veient que potser hi ha altres llocs que potser no estàs tractant el mateix tipus de pacient, però estàs tenint unes prestacions
millor, i al final de mes el que necessita són uns diners per viure. I la gent es busca la vida i és trist. Per això hem de conservar, no?, aquests llocs de treball en unes propostes que siguin engrescadores. I el mateix va passar amb el servei d'atenció domiciliària. Exactament el mateix. Anaren sense... No hi havia res, ni mitjans, ni es pagava el que aquella gent hagués tingut que cobrar per anar a les cases, a tractar gent malalta... Sí. Molt bé, un altre dels aspectes com a estratègia humanitzadora que s'ha de treballar als centres és la corresponsabilitat de l'usuari i el pla terapèutic coparticipat, no? Que dèiem, en quin moment l'usuari valida totes les decisions que prenen els especialistes envers la seva malaltia i envers la seva atenció al recurs que sigui, no? En quin moment hem tingut en compte què opina, si ho valida, si ho autoritza, si n'està d'acord, si no, o si és merament receptor passiu de les decisions que prenem els professionals. Què en penseu d'aquest tema? Jo penso que la majoria de gent és passiu, perquè jo mateixa, que sé una miqueta de lleis o sé una miqueta d'alguna cosa, quan m'han donat un paper a l'hospital, jo he signat i no m'ho he llegit. Si jo he imaginat una persona gran, una persona que... Doncs passa que tu creus en aquella, bueno, crec que creus en la persona que t'ho dona i penses que t'ho farà bé. Llavors això no és corresponsabilitzar-se. No. Estem totalment delegant en el professional la responsabilitat de jo no sabia, jo... Clar, et passen un consentiment informat, diu, el tenim cooperat de tal cosa, riscos, sí o no, signi, i clar, posa una parrafada allà, riscos, tal, li pot passar, es pot... Signes, bé, clar. És que al final, i moltes vegades, el que diu la Cinta, tenim un cert coneixement de part jurídica, de la part sanitària, i més o menys pots ja saber-ho nosaltres. Però el pacient normal, que no sap què li van a fer ni com li faran, i quan et trobes, i a mi m'havia passat estant d'infermer de nit, pacients que estaven ingressats, que no sabien molt bé què els anaven a fer, i estaven en aquella angoixa vital de dir, estic aquí, m'han dit que m'operaran, però no sé exactament què, no? I tenies que perdre i guanyar temps explicant-li, doncs mira, el doctor tal que t'operarà et farà tal cosa perquè tu tens això, que dius, ho explicar-li al familiar, que moltes vegades caiem en el món de la salut i ens confiem i ens fiem 100%, no? Sí que està bé, perquè tens que enrefiar-te tant del metge com de l'advocat com de la infermera, això està clar, però moltes vegades necessitem aquesta informació que el sistema és... Te la dona, però en un llenguatge a vegades que no entenem o no te l'expliquen. I això és culpa de tots, perquè això ja no és culpa del que dona el consentiment, si és culpa del propi sistema, que hauria de ser com més intel·ligible, que la persona ho entengui i que sobretot signi alguna cosa sabent el que estàs signant, que moltes vegades és estampar la signatura i aire. Doncs forma part de la humanització, el llenguatge que utilitzem amb ells i la informació com es dona per a això, per a que comenci a corresponsabilitzar-se de que a vegades la garantia al 100% no la tindrà i a partir d'aquí ha de ser compartit i ells han de validar el seu pla terapèutic. El que no pot ser és que nosaltres estiguem decidint com a professionals moltes de les coses que després la persona igual no n'està d'acord, no? Perquè llavors no, tampoc no participa activament i no ho viu igual, no? Diguéssim, rehabilitació, com intervencions, com moltíssimes altres accions que a vegades tenim als centres, no? És que si volem fer una medicina, una assistència, una infermeria personal i personalitzada, passa per això. Pues sí. Perquè si estem obviant el paper del que tenim al nostre càrrec, anem malament. Ja no és una cosa corresponsal. Jo dic que faci això... i vostè ho aeix, tornem com al principi, no? Jo mando, tu obedeces, no? El metge, la infermera, el professional donarà unes recomanacions, el pacient les té que entendre i aquest pacient té que acceptar-les i posar també de la seva part. Perquè moltes vegades és això, dic, sí, hi ha un procés mèdic, un procés d'atenció, però hi ha una part d'ell que també té que intervenir i això tenim que potenciar-ho, perquè això és humanitzar, és tractar la persona i posar-la de veritat al centre. Sí, s'han de fer canvis en aquest sentit també i així, aquí sí que social ens porta bastant avantatge, igual que amb els ambients i amb els entorns ens porta bastant avantatge, perquè, com dèiem abans, el sistema de salut està molt fragmentat. L'especialització fa que al final estigui tot molt parcel·lat i cadascú s'encarrega de la seva part, no? I aquesta mirada més integrada no la tenim. La tenim l'infermeria, tot i així, depèn de quina especialitat estàs, també et segueixes centrant
amb aquesta part i sí que li hauríem de donar una mica una volta perquè és una altra de les estratègies humanitzadores. Sense cap dubte. És que el problema és això, que ens centrem molt, o sobretot també hi ha la tecnificació, la superespecialització, sabem molt del nostre territori i ens oblidem del conjunt. No? Quantes vegades un pacient toca el timbre, que han operat d'una cosa traumatològica, i té una pujada de sucre. Clar, tens que avisar el seu metge és un traumatòleg. Clar, fins que fa la interconsulta a un de medicina interna o d'endocrí, ja no és immediat, no? Perquè ens hem hiperespecialitzat i sabem molt de la nostra parcel·la, però oblidem que el pacient és un conjunt. És un tot. I això, clar, això també és un dels grans hàndicaps del sistema, que per una part és molt bo, que tinguem superespecialistes, sí. Però per una part també és negatiu, perquè en saps molt d'allò i de les altres parts ja no és el teu territori, no? Diu, aquest gènere no el toco i això és un problema i hem de buscar això que sigui personal i personalitzat. Això veieu que sóc molt pesat, però insisteixo. No, és que és la clau, és la clau. Totalment, totalment. A nivell també de propostes, manuals, evidència científica, articles, el doctor Heras ens ha presentat més de 100 articles en revistes científiques. Hi ha moltíssima evidència i dades que evidentment demostren l'impacte que té la humanització en el benestar i en el benefici de la persona atesa i si un servei tan tecnificat com una UBI se pot humanitzar, doncs imagineu vosaltres, a moltes vegades se n'ha dit, no?, que l'atenció centrada a la persona és molt de residència i no és de l'àmbit salut, i no, al contrari. Buscar tota aquesta evidència perquè hi és, igual que en el seu moment una de les bones pràctiques, que és l'ús racional de la contenció física, costa molt de treballar, però hi ha moltíssimes evidències que ho demostren i a més bones pràctiques d'èxit que estan funcionant arreu del país, i com també hem de treballar totes aquestes parts amb rigor, no? Perquè és el que deia ell, que no quedi com un simple eslògan, sinó que el rigor ha d'anar darrere de qualsevol petita intervenció que fem a nivell dels equips, no? Perquè ells també entenguin que no és la loca que ara, sí. No? Que a vegades passa, i més en un ambient molt, molt, molt sanitari, sí. Però sí que és pues això, no? Hi ha moltíssima evidència que ho demostra. Hi ha manuals amb 100 i pico bones pràctiques, com explicava ell, de recursos tan tècnics com urgències o la UBI. No? No, és que al final hi ha que treure suc de totes les accions i activitats que es porten a terme. En un màster de gestió per infermeres, sí, hi ha una part del temari que és la humanització, que intentes transmetre que el gestor té que tenir humanització, però també et toca corregir treballs de final de màster. Hi ha alguns alumnes que trien la humanització. Això fa il·lusió, perquè si dintre d'un màster hi ha gent que vol fer un treball sobre això, ja està bé. Però la meva obligació, quan corregeixes o tutoritzes un treball que vol humanitzar algú de la sanitat o de la infermeria, jo els obligo a algú més. Ja no presentar un treball per superar el màster, sinó que aquell treball, si és bo, que el publiquin. El que deia el doctor Heras. Evidències de coses que has fet tu que han donat bon rendiment. Sí. Perquè, clar, un treball de fi de màster queda a la universitat, però no transcendeix. Llavors, clar, obligar-los, i moltes vegades és que jo no ho sé, doncs ja us ajudo, anem a mirar tal revista, aviam, contactes, ajudes a la persona perquè aquell treball vegi la llum. Perquè són experiències que han humanitzat serveis, ostres, què més maco que gent cregui en el que tu estàs dient, no? I si has creat aquesta petita onada de gent que hi creu, que es vengui producte i que la gent vegi si s'ha pogut humanitzar un servei de quiròfan, d'UCI, de tal, i ho han plasmat en un treball de fi de màster, en unes dades estadístiques al darrere que ho justifiquen, endavant, vendre producte. I que aquesta humanització creixi i que la gent digui, si ho han pogut fer a l'hospital tal, ho poden fer. Ara també, nosaltres, tal com el doctor Heras, estan implantant la humanització de les UCIs a tot el món, nosaltres tenim ara 5 hospitals a Colòmbia, que les gerències dels 5 hospitals volen implantar una gestió humanitzada. I ens han dit si els podem assessorar, encara que sigui a distància. Doncs perfecte, doncs fa il·lusió que 5 centres vulguin fer aquest canvi de xip. I això és maco, perquè si ho fan 5, potser hi haurà 10 més al propi país que voldran i els països del voltant si s'enteren i al final vas fent créixer això, no? I també si ells volen i són des de dalt que volen, això és fantàstic, no? Això, mica en mica, aviam si tenim sort i anem canviant cosetes, que això és el que es tracta. Jo crec que si una UCI, sent una UCI el que és, clar, pot humanitzar, pot obrir portes, pot ser
És que fins i tot per als familiars, vull dir, familiars que estan esperant. És molt trist, és molt pesat, és molt... O ells que estan dins, que no saps... Però si una UCI ho ha pogut fer, perdona, ho pot fer, se pot fer tot arreu. Pues sí. I lo de les contencions, si una tipologia de gent com la que a les residències se poden contindre sense lligar-se, entenc que en un hospital també es pot aconseguir, jo no sé ben bé com, perquè tampoc sóc experta, però sí que almenys treballar-ho, intentar-ho, no de cop ja, mira, no té família d'acompanyar, però pues, lliguem que així. És molt pesat. Bueno, no, per ells també és violent, els professionals també ho passen malament, el que és el que dèiem, sempre necessitaran no l'estratègia pràctica, necessitaran les eines, els recursos els professionals. Per a poder-ho materialitzar, això està clar, i s'ha de canviar molt a nivell organitzatiu i afegir recursos materials que ajuden en aquest ús racional de la contenció. Bueno, ja ens anem apropant ja al final. Jo crec que si hi ha preguntes començarem a fraccionar, i començarem a passar les preguntes. Sí que a nivell de perdoneu, que és que m'estan passant les preguntes per aquí. I a nivell de, així com a de, per a tancar una mica la vostra intervenció, sí que us demanaria pues, que féssim un petit resum de què és el que penseu, que per on penseu que hauríem de començar a caminar i que aquí pugui el professional que està a l'altre costat emportar-se alguna cosa cap a la feina. Bueno, com foto final, a mi m'agradaria dir que humanitzar l'assistència sanitària és possible començant sempre, com he dit al principi, des de dalt. Si els gestors, les direccions, els parlaments, qui decideixen donar fons de finançament, pressupostos, tenen en compte destinar partides pressupostàries a la humanització, anirem guanyant. I que humanitzar és fàcil perquè al cap i a la fi és portar-nos com som, com persones que cuidem i tractem a persones, que no m'ho d'oblidar mai això. Hauria de ser més fàcil i depèn de tots, des de dalt, els gestors intermitjos, els professionals, els pacients i la família, perquè al final té que ser aquesta corresponsabilitat que parlàvem, aquest professional content i fidelitzat i aquesta gestió que sigui dinàmica i propera. Això portarà que el sistema sigui més just, més qualitat, més ètic i sobretot en humanització, que és el que estem intentant transmetre en aquesta jornada. Bueno, poca cosa més dissertaríem, ho ha dit tot ell. Bueno, jo crec que completament d'acord amb el que ell ha dit i a més crec que el més important és creure-m'ho. Si mos ho creiem i si ho portem a terme i ho tenim dins interioritzat i tenim dins de l'equip a una persona que se ho creu i pot anar encomanant a tots els altres, jo crec que ho farem, ho aconseguirem. Molt bé. Completament d'acord amb altres, és necessari fer aquesta transformació. És molt difícil si no tens professionals que realment es replantegin què estem fent i sobretot com ho estem fent. Quan pensem que tot ho fem bé i que sempre ho hem fet així, és molt difícil avançar, no? L'altre dia llegia justament en una entrevista a Robin Begley que havia, bueno, de l'Associació Americana d'Hospitals a la jornada al Congrés Internacional d'Hospitals d'aquí de Catalunya i ella parlava que allà a Amèrica ja estan començant a fer equips interprofessionals que un únic equip treballa a la persona de manera integral, no? Aquest ha de ser el proper pas i una mica per resumir hauria de ser la cura de lo intangible per part dels professionals que tenen persones i la gestió de l'invisible per part dels líders, no? Ha de ser un equilibri entre aquestes dos potes. Així que moltes gràcies, sí que tenim preguntes. Estava mirant, Alba, que tenim la gent aixecada per poder fer el toro verd de paraules. Sí que us agrairia que, ja que tenim aquesta mica de temps, puguem interactuar perquè estan preguntant-nos als dos ponents. Per tant, si us sembla bé, inclús he vist que hi havia una persona d'Argentina, quin goig, la veritat. Si us sembla bé, tenim Eugeni Barquero, que ha aixecat la mà. Alba, a veure si li podem donar micro obert. Ah? Perdona? Ah, a veure si pots obrir el micro. Perdoneu que estem amb la responsable de comunicació. A veure si pots obrir el micro, Eugeni, i et sentirem. Eugeni Barquero. Està, Alba, en línia? Sí. No et sentim, no sé si estàs fent intervenció, però a veure si pots obrir el micro.
Té el micro tancat. Ara. Vale, Eugeni, ara potser et sentirem. A veure. No. No et sentim. A veure. Això sí que són problemes tècnics, eh? La veritat és que és una llàstima, perquè aquestes jornades sempre les feien presencials. I ara potser, a veure. Hola, Eugeni. Si voleu participar, aixequeu la mà i així anirem veient qui té la mà aixecada i us donarem la paraula. Ara tens el micro obert, Eugeni, però no et sentim, no sé per què. Ai, els problemes tècnics, això sí que... les tecnologies... No et sentim. Bueno, mirem a veure si hi ha... Sí, passem a la següent pregunta. Estava Dora Aragonès, si encara estàs per aquí, si vols aixecar la mà o intervenir, que també teníem una pregunta teva. No? S'ha dit desconnectar. Sí? Bueno, igual està... Celeste Domènech, que també... Ah, vale. Pues sí, llegirem les preguntes i perquè si no, igual a nivell de micro. La Dora Aragonès deia molta raó en el que diu Cinta. L'altre dia davant d'un hospital d'aguts no es va deixar entrar un acompanyant en una persona gran perquè no tenia el carnet de dependència, la part de, suposo, del carnet Covid, perquè hi ha uns punts suspensius aquí i no es veu, no? Sí, és el que vos deia, que aquestes instruccions estan per saltar-se-les. Sí, bueno, sí, això... Hi ha instruccions que estan per saltar-se-les. Això no es pot dir gaire, però... Sí, però que no podem. Bueno, si quan anem a la humanització és això. Per això, mira, el títol és com la normativa pot acabar limitant el canvi i la transformació. Però llavors ja és el que diuen en Albert, que sent una mica de sentit comú, una mica de... I que hi ha que trencar a vegades algunes coses perquè la normativa s'adapti a vegades més a la realitat, no? Perquè moltes vegades això queda com molt... Les persones negres encara anirien sentades detrás si no haguessin fet una miqueta de força. Sí, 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 sí. Hi ha una altra consulta que ve també d'Argentina i diu ¿por qué cuesta tanto que mis colegas piensen en el cambio tal y como estamos pensando nosotros y que podamos hacer participar a las familias? A ver, saludos a Argentina porque hace mucha ilusión, ¿no? Traspasar fronteras y esto es bueno, ¿no? Que la humanización vaya pues mucho más lejos. En principio, traspasar que todos los profesionales crean en el cambio, en la humanización, es cuestión, como ha dicho Cinta, de que haya alguien en los equipos que sea pum, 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 insistente, que transmita esa necesidad y esa ilusión por el cambio. Porque los equipos, por desgracia, son bastante inamovibles. Todo está bien, todo se hace siempre igual, el protocolo no lo permite, pero tiene que haber alguien que sea ese disruptivo que diga, vamos a hacer ese pequeño cambio, vamos a influenciar a los demás. Y estoy convencido que tú puedes ser uno de estos elementos de cambio, ¿no? Porque al fin y al cabo, en esta jornada lo que se busca es que la humanización crezca, que se vea que la humanización está presente y es necesaria y es una manera de trabajar, en principio, mejor. Creemos los que estamos aquí y lo decimos convencidos, ¿no? Por eso te animo y estoy seguro que todos los que estamos aquí te animamos a que seas tú el que seas esa punta de lanza que haga que tus compañeros pues, cambien de manera de pensar y humanicen mucho más sus actuaciones. Molt bé. Hi ha també una pregunta que diuen si l'autonomia et penalitza, que això és el que comentàvem abans amb els professionals que a vegades tenen responsables que la part creativa no va amb ells, si l'autonomia penalitza, com se pot afavorir el canvi? Aquí lideratge puro i duro, no? Albert? Home, clar, és que l'autonomia penalitza, sí, la norma deixa clar. Ell parla de que si tu tens autonomia en poder fer aquestes petites coses que estem parlant i et penalitza a nivell de responsables, això com se pot afavorir el canvi des d'aquí? És complicat, però hi ha que fer-ho.
Sobretot, aviam, jo sempre animo a tothom que si té iniciatives que puguin canviar i siguin humanitzadores, les facin en el seu centre. Perquè al final la humanització depèn de tots, ho he dit i ho torno a dir. Si tu creus que el teu servei, el teu centre, la teva unitat pot canviar maneres de fer, posa-ho sobre paper i llapis i presenta el projecte al teu responsable perquè vegin que tens interès. I a lo millor li fas que en aquella persona pum, obri els ulls i digui, ostres, doncs és veritat. El que no està bé, i això sempre ho he, sí, ho he criticat, és anar i dir, hola, en les mans de la butxaca, quiero cambiar. No m'agrada com es fan les coses, però dona opcions, posa un projecte sobre la taula, encara que siguin quatre línies. Però això farà que els de dalt tinguin que dir, ostres, doncs és veritat. Potser no t'ho diran el mateix dia, però els hi faràs pensar. I si pensen, hi ha opcions de que ho posin en marxa. Si no, no els hi donem opció, perquè pensen que tot està ben fet. O sigui, també, un altre que animo, estic animant a tothom a fer coses, a presentar projectes i a tirar endavant. Veneu, veneu. És vendre-ho. Marketing, marketing de la humanització. I tant, veneu als caps. Sí, sí, i quan comença des dels caps, com a vegades s'ha de convèncer a part de l'equip que li costa, no? Perquè sí, sí, això és molt bonic, moltes vegades te diuen això és molt bonic, però això com se tradueix en mans? Tenen raó. És curiós, no? Hi ha una altra persona que ens diu que li ha semblat molt interessant la conferència i parla de la teleconsulta, la monitorització, la telemedicina, com això ens està... Aquí entrem en un punt calent, també, com això... Ai. Ens ha tornat... Que tu... Jo em caic de la cadira i tot. Perquè, clar, perquè a més estàs a primària, amb la qual... El fet de la part virtual ens ha anat molt bé en temps de pandèmia per poder donar sortida a unes necessitats, però també és una part amb poca humanitat. Perquè jo el que dic sempre, estant a primària, a mi m'agrada que vingui el pacient a la consulta, li mires els ulls, li pots veure la cara... que quan truques per telèfon, hola, com et trobes? Et poden dir el que vulguis, els pots trobar que estan malament però no t'ho volen dir. I són moltes coses, no? I això penso que hi ha que fer aquest pas endavant, no? Aquestes accions que no són en el pacient davant necessiten encara molt més tacte per part dels professionals. Que vegin que no és una trucada de compliment, és una trucada de seguiment de veritat. Que l'intentes tractar en aquella estona que estàs al telèfon igual que si el tinguessis a la consulta. I això que a vegades és difícil, perquè és difícil pel professional i és difícil pel pacient, perquè estàs en un ambient que dius, ostres, ara que ben truquen de l'ambulatori per veure com estic. Però és una manera de fer aquest seguiment i això també hem de canviar, intentar doncs, personalitzar-ho, presentar-nos, que notin que el nostre to de veu és un to cordial, que vegin que estàs per ell. En aquella estoneta, 5 minuts, 10 minuts que duri la conversa telefònica, que es sentin bé i sobretot que puguin parlar, que no siguis tu que els estiguis dient tot el que els hi vols dir, que ells et transmetin i això és el que farà. Jo penso que aquestes accions hem de treballar-les molt. La pandèmia ens ha portat la virtualitat i molta part de la virtualitat, per sort o per desgràcia, quedarà. Llavors hem de millorar-la perquè encara sigui més propera. Molt bé, tenim una altra pregunta de la Pilar Matamoros. Bueno, més que una pregunta, ella insisteix en que està molt bé que es tingui en compte la humanització, però que les retallades per als professionals no ajuden i que necessiten bueno, pues tenir més mans. Jo crec que en això hem estat insistint durant tota la sessió, però aquí sí que jo vull llançar un altre missatge alternatiu al tema de les mans, no? Una mica l'experiència amb acompanyament a centres en el canvi de model i a la implementació de les bones pràctiques, que des del Consorci estem treballant des de fa uns anys, ens ha demostrat que si tu no hi ha primer una intenció de transformació de model assistencial i només treballes abans de començar la sensibilització, l'estudi de càrregues i poses mans i persones, no canvia res. És a dir, s'ha vist amb entitats que tenen capacitat econòmica per poder fer aquesta sobredotació, s'ha treballat la sobredotació primer i després la cultura no ha canviat. O sigui, és acabar abans la tasca que es feia, no? I en això és que sóc molt recurrent i sóc molt insistent perquè és així. Si no canviem primer la mirada, no canviarem mai per moltes mans que tinguem. I en això, Pilar, disculpa, però sóc la nota discordant, perquè sí que a l'inici he dit que fan falta mans, evidentment, en segons quins ratis fan falta mans, però també és cert que he estat en centres, hospitals i residències i sociosanitaris que tenien una bona adequació de ratis i el canvi de cultura tenia que començar abans de posar més mans, perquè
acabes simplement treballant amb més temps, que ja és bo, però seguint centrats en la tasca i centrats en la malaltia i no centrats en les persones. O sigui que sí, a lo de les mans, però no sempre, com a excusa d'aquesta 102 que explicava el doctor Eras, eh? Més que res perquè en això sí que recurrentment s'insisteix, eh? I a vegades no és que sembli una excusa, sinó que quan ja ho materialitzes pot acabar sent realment un problema, perquè un cop ja tens aquella dotació, llavors ja no pots plantejar-te res més. Tenim més preguntes, Alba? Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta més o participar des de l'altre costat? Estem molt contents perquè la veritat és que... Aixeca la mà algú? Alba, no. Estem molt contents perquè la veritat és que és una jornada que des de fa uns anys que estem treballant al Consorci i ja són 6 anys, i hem tingut un públic superfidel, no? Uns participants superfidels, 200 persones, que online no és qualsevol cosa, perquè tothom anem com anem i tenim els dies que tenim, i per tant és molt d'agrair a l'altre costat de pantalla totes les persones que dediqueu aquest temps a replantejar-vos, no? Que treballem en la humanització. Així que, bueno, moltíssimes gràcies als dos per la vostra col·laboració, participació, per l'expertesa i per seguir aportant en aquest canvi, en aquesta transformació, aquesta mirada que avui ens heu apropat al Consorci. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Li donarem pas, doncs, a la Cloenda, al doctor Ferrer, el president del Consorci de Salut i Social de Catalunya. Gràcies, Manel. Moltes gràcies, Ingrid. Bé, un poc seguint les darreres paraules de l'Ingrid Roca, bon dia a tothom i donar la benvinguda a tots, una benvinguda molt cordial a totes i tots els professionals que us heu inscrit en aquesta 6a jornada de salut i social del Consorci, que aquest any ha triat com a títol la humanització des de la visió integradora salut i social. És un lema que jo diria que és molt adient i de plena actualitat, ja que en aquests moments conjuga dos temes de capital importància i prioritaris per a l'activitat assistencial a les persones, com és la humanització i la integració salut i social. El Consorci se'ns coneix com l'organització referent del sector de salut concertat sense afany de lucre de Catalunya, i en el canvi del nom i dels estatuts hem encetat una nova etapa i ens hem transformat en el Consorci de Salut i Social de Catalunya amb la ferma voluntat de potenciar el sector social dins de la nostra organització. I com sempre diem, com el movimiento se muestra andando, no en paraules i noms, sinó en fets, hem creat dins de la nostra organització l'àrea d'envelliment i benestar del Consorci, que té com a objectiu fonamental i missió, a part, lògicament, de continuar oferint el millor i la major assistència i servei possible a tots els nostres associats, és el de convertir el Consorci també en un referent des de la vessant social. Sempre, sempre acompanyats i de la mà del món local perquè forma part de l'ADN del Consorci. Tot just, ara fa un mes, vam celebrar també una jornada dedicada al SAT, el Servei d'Atenció Domiciliària del Consorci, a l'Ajuntament del Prat, i reflexionàvem que la maleïda pandèmia del coronavirus, amb la seva repercussió en les vessants sanitària, econòmica i social, s'havia convertit en una veritable sindèmia. Paraula que estem utilitzant per descriure la situació en què diverses epidèmies coexisteixen en el temps i que a la vegada es potencien mútuament. És a dir, el que estem vivint en aquests moments. I que aquesta sindèmia ens havia fet adonar de la gran vulnerabilitat a la que tots estem sotmesos. I, sobretot, i el més important, la importància de posar les persones al centre de totes les accions i de totes les polítiques. Per tant, des del Consorci, com abans deia Ingrid diverses vegades, treballem amb una proposta d'atenció integral de salut i social, coordinada amb els diferents àmbits que intervenen, de la mà del món local, qüestió sempre molt present al Consorci, amb una visió centrada en la persona i en la satisfacció de les seves expectatives com a eix principal dels serveis que prestem. I des del Consorci també continuem treballant per tal de consolidar encara més el nostre model d'atenció centrada en la persona d'alt valor afegit com a model essencial de proximitat, amb una atenció individualitzada, on les persones ateses, els equips professionals i també la família
és a dir, el conjunt que conforma el factor humà, puguin interactuar des de valors que ens aporta una visió, una mirada humanística. Abans de cloure la jornada, com sempre, voldria agrair el treball i la dedicació de totes les persones que han fet possible la mateixa, lògicament a tots els ponents, el doctor Gabriel Heras, el senyor Albert Cortés, a la senyora Cinta Soler i també a la moderadora de la mateixa i la responsable d'ACP del Consorci, la Ingrid Roca, i també a tots els professionals que us heu connectat per via telemàtica, teníem més de 200 inscrits, que és una mostra de la vostra sensibilització i l'interès pel tema que s'ha tractat, s'ha debatut en aquesta jornada. Res més, jo desitjar que la jornada d'avui sigui molt profitosa per a tots vostès en el vostre dia a dia i encoratjar-vos per a seguir treballant i aprofundir en la humanització de la vostra tasca assistencial. Perquè, com sovint també m'agrada recordar, tots vostès estan treballant en material sensible, vulnerable i fràgil, que és les persones. Per tant, per molts anys que poguéssim celebrar aquestes jornades de salut i social. Gràcies per la atenció i endavant la feina.